Bé, bon dia a tothom. A mi em toca donar-vos la benvinguda. Ei, em toca donar-vos la benvinguda. Bé, amb tanta gent coneguda, oi, quina sort. És que és un projecte de recerca. Aleshores, em toca donar-vos la benvinguda en nom de l'Institut d'Estudis Catalans i com a presidenta del patronat de la Fundació Mercè Rodoreda. La Marta molt amablement em va dir si ho podia fer, i jo amb ella no li diré mai que no, perquè ella tampoc no m'ha dit mai que no, i sempre he dit en públic que m'ha ajudat tant a posar-me al dia, en el dia a dia d'aquesta institució, que és complexa, que és complexa i difícil de gestionar moltes vegades. El que presenteu avui, sobretot, és aquest seminari, és un seminari científic, per tant, organitzat pel projecte SCORE, que deu ser una sigla que correspon a alguna cosa, suposo, però... Ah, molt bé, perquè jo no he sabut interpretar-la, és... He posat estudis, però a partir d'aquí ara he sabut com continuar. No he trobat res més. I la Fundació Mercè Rodoreda. Sobre un tema que jo el trobo sumament interessant, que és la posteritat. Però a mi m'interessa sobretot de la posteritat, també us ho diré, si puc escapar-me estones ho faré. No tant, és a dir, que jo veig que del programa... intervindreu diferents centres dedicats a la memòria i a la conservació del llegat de determinats escriptors, etcètera, etcètera, sinó el que m'interessa és aquesta pregunta de per què alguns els fan centres, els fan instituts, etcètera, i a d'altres no. Per exemple, aquest any, en els centenaris de la Generalitat, que fa això que fa la Institució de les Lletres Catalanes, han destacat quatre escriptors: Guimarà, Montserrat Vayreda, Estellés i Salvat Papasseit. Guimarà no hi ha problema, hi ha el centre Guimarà, el Vendrell i tot això, i l'associació de Verdaguer que s'hi ha posat i tal, i per tant ple d'homenatges i ple d'organismes que se n'ocupen ja. Montserrat Vayreda no ho sé, perquè suposo que Olot deu tenir una mica el seu recer i jo ho desconec completament. Estellers també té el centre Estellers, que veurem si continua o no continua, perquè va ser una de les coses que va voler tancar el nou govern valencià. Però Salvat Papasseit, que Salvat Papasseit no tingui cap element de referència, a la millor n'hi ha, però són d'aquests petitons que no són de referència. Que hi poden haver, un grup d'estudi sobre una cosa, sobre una altra, però no hi ha res de referència. Vam proposar, jo vaig proposar, que encara que nosaltres no tinguéssim cap llegat, perquè ja he vist que el del llegat és una de les constants perquè hi hagi centre, que li havíem de fer alguna cosa, i efectivament aquí a l'Institut muntarem un acte, almenys un acte, molt orientat a escolar sobretot, perquè ja sabeu que es llegeix, Estellers se segueix llegint a les escoles, i aleshores mirarem de fer un acte mig lúdic, literari, però mig lúdic, com en Mario Serra i tal, fent venir escoles, però d'alguna manera la idea era aquesta. Hola, bon dia. La idea era aquesta. Per què hi ha escriptors de gran envergadura, lògicament, que tenen centres de referència, i n'hi ha d'altres que potser tenen una multitud de centres petitons però no en tenen cap de referència, o potser n'hi ha que no en tenen cap. Jo no ho sé. I això és el que m'agradaria, que al final del seminari, més enllà de descriure... Ah, hola, Josep, Més enllà de descriure cada un dels centres i dels escriptors i escriptores que representeu, que hi haguessin quines constants hi ha al darrere de tot això. És a dir, com es podria fer, diguem-ne, perquè hi hagués alguns criteris i es poguessin vendre aquests criteris en els organismes públics que tenen el finançament, etcètera, etcètera, a fi de recuperar figures que potser no en tenen? O seria millor optar per figures personals o optar per moviments? No ho sé, jo no ho sé, perquè a més tampoc no soc del vostre ram, no? Però són les preguntes que jo trobo que transcendeixen després d'un congrés, que quedin preguntes, interrogants, propostes per al futur. Clar, jo parlo des de la Fundació Mercè Rodoreda, que ja tots sabeu que va néixer l'any 1992 per acollir
per acollir, gestionar i promoure el llegat de l'escriptora, que el va deixar el llegat a la propietat intel·lectual que va deixar a l'Institut, i que l'any 1900, que va ser l'any 1983, quan ella va morir, i que el mateix 92, que es va constituir aleshores la Fundació Mercè Rodoreda, va ser quan l'Institut va adquirir a la família, va comprar l'arxiu documental de Mercè Rodoreda, que també és aquí a l'Institut. Actualment està tot digitalitzat i consta de 5.604 documents, i la biblioteca de Mercè Rodoreda, que també l'acull l'Institut, és de 7.000, perdó, sobre Mercè Rodoreda, de 7.177 volums. I posteriorment, el 2018, hi hem incorporat, després hi hem incorporat dos llegats més. Un és el llegat que ens va donar la filla de Joan Sales, que és l'arxiu documental de Sales, l'any 2018, i l'any 2023, per tant, aquest any, s'hi ha incorporat el fons de la Mirada, de la Fundació La Mirada de Sabadell, en què hi ha no només el fons documental personal d'Armand Obiol, sinó que també hi ha tota la documentació de la Colla de Sabadell. Per tant, la Fundació Mercè Rodoreda va incrementant el seu fons. Ara hauríem de tenir prou finançament o prou diners per digitalitzar tots els fons que han anat arribant nous, perquè estaria bé que tot quedés al dia. Ja sabeu que el compromís nostre com a institut ha estat recollir-ho, acollir-ho, gestionar-ho i gestionar-ho bé, i sobretot promoure la figura de Rodoreda. I en aquesta promoció de la figura de Rodoreda doncs ens valem d'una sèrie de coses, com són els premis i els ajuts que es donen anualment. Ja s'han donat 27 premis Mercè Rodoreda i 90 ajuts, borses d'estudi Mercè Rodoreda, les publicacions, que ja coneixeu, les exposicions, les celebracions, aquest any vam tenir les del 40 aniversari de la mort amb una producció d'un podcast de 40 veus, i a més l'Institut li va dedicar l'any 90 el jardí, no, l'any 89 el jardí Mercè Rodoreda, que és aquest jardí elevat que és dalt, aquí dalt, que ara ja està acabat perquè l'hem hagut d'aixecar tot i que el tornarem a inaugurar, no sabem quan exactament, volíem que fos a la primavera, no sabem perquè encara no està decidit com quedarà finalment el jardí, encara hi falten, hi ha algun escull de patrimoni, però l'inaugurarem dintre de l'any 24, això és segur. I després l'última idea que teníem, que vam dir l'any passat, que la Marta encara treballava a l'Institut, encara estava activa, però ho continuarem fent perquè ara és la secretària tècnica de la Fundació Mercè Rodoreda, voldríem dedicar un espai museístic a Rodoreda, sobretot per afavorir que vinguessin escoles, que la gent conegués, els nens, nenes, coneguessin bé qui era Mercè Rodoreda, que potser la coneixen de nom però ja no saben res més. No sabem encara si, aviam, tenim un projecte, un somni gran, i després tenim la possibilitat d'anar-nos-hi acostant a través de projectes més petits que van adquirint més magnitud. Però el que és cert és que ens hi volem posar i que l'Institut no només aculli el llegat, sinó que el mostri i el mostri en tota la seva amplària. I això és el que us volia dir, us volia desitjar que discutiu molt, perquè de les discussions sempre surten coses i sobretot si hi ha diferències d'opinions encara en surten més. I que al final de tot això donem unes conclusions que es puguin elevar d'alguna manera sobre el tema de la posteritat, més enllà dels escriptors o escriptores a qui dediquem aquest col·loqui sobre, o aquest seminari sobre la posteritat. I moltes gràcies. I passo la paraula a Jaume Subirana, que ens parlarà del projecte. Bé, bon dia, moltes gràcies. Comencem pel projecte, doncs. Les lletres de l'Escora aquest, o Escore, depèn de com ho llegim, fan referència a tres de les idees motor o centre del projecte, que són els escriptors, la comunitat, per tant la societat, i el reconeixement. O sigui, el reconeixement, el paper dels escriptors en societat, el reconeixement que fa la societat dels escriptors, la pervivència dels escriptors i de la literatura, i la influència en societat.
Tal com ha dit molt bé la Teresa Cabré, això és un projecte de recerca, és un projecte de recerca com n'hi ha tants en el país, finançat públicament amb una dotzena d'investigadors, molts dels quals són a la sala i els que no hi són és perquè viuen a fora i no han pogut venir. I la nostra idea és, des de la feina de cadascun, des de la suma de la feina de nosaltres i amb associació o amb transferència, amb entitats, en aquest cas com la Fundació Mercè Rodoreda, que és la raó per la qual som aquí, discutir o investigar sobre això que es pot dir de moltes maneres. La posteritat és el títol que hem posat en el cartell, diguem-ne, però si fóssim a Anglaterra o si fóssim en un context internacional potser en diríem afterlife, que és una cosa que ara que es fa servir molt, encara que sigui potser una mica estrany. En altre lloc són la fama i en aquests moments hi ha tot una sèrie de llocs on es parla, hi ha estudis sobre la fama, vull dir, la fama literària, les commemoracions, tal com has dit bé, el llegat, que és una altra bona manera de parlar-ne, i les derivacions que hi ha, que això pugui tenir. La principal conclusió després d'escoltar-te és que t'has de quedar, perquè ja la Neus Penalba li has fet la meitat de la seva intervenció, ja l'has plantejada tu, és d'això del que volem parlar. És a dir, volem parlar de com els escriptors i les escriptores perviuen d'alguna manera, ells i la seva obra no és exactament el mateix, en la societat, en alguns casos. Hi ha casos que no i casos que sí, aquells dels que volem parlar avui, que podrien ser altres, però que aquests ens sembla que són pertinents, ens sembla que són casos que sí, però en cadascun d'ells hi ha uns matisos que és d'aquests matisos i és d'això del que volem parlar. Estic molt content que hi hagi tanta gent a la sala, com diria un polític, no només pel nombre, sinó per la qualitat dels assistents. En qualsevol cas, a mi em toca donar-vos simplement la benvinguda i després, si m'ho permeteu, fer un apunt sobre el format, que la sessió hem volgut que fos concentrada, és una jornada d'estudi concentrada, per tant acabarem a l'hora de dinar si tot va bé. Conté dues sessions. La segona, començo pel final, és una taula rodona sobre el llegat o la posteritat de Gabriel Ferrater, a la qual hem convidat a tres experts o tres persones que coneixen bé el tema, que té un format, diguem-ne, més tradicional. La primera té un format menys tradicional, que ara experimentarem, però que volem creure que és una bona idea, que descansa damunt d'un moderador, presentador amb autoritat, amb prou autoritat, que és el professor Enric Bou, per demanar a cinc persones que podrien estar cada una d'elles una hora parlant del tema, que parlin molt breument, els hem demanat un apunt de 15 minuts, i la idea seria acumular aquestes cinc mirades. Llavors farem una pausa i la possible discussió sobre això, o les preguntes ateses, seran després de la pausa i abans del debat sobre Gabriel Ferrater. D'acord? Tots els que som a la sala sabem tenim idees sobre això, em sembla que aquesta és una altra de les coses que és interessant. Per tant, el que us dono és, us convido, diguem, primer a escoltar i després a participar en la mesura en què cadascú li vingui de gust. Res, ho deixem i passem. Comencem, Enric? Ja. Gràcies. Benvinguts a aquesta primera sessió del dia d'avui sobre la posteritat i els escriptors catalans i que, bé, com ja sabem, és un format que volem que sigui molt ràpid i concret. I volia començar només amb una molt breu reflexió. El tema de la fama i de la posteritat, deia ara fa un moment l'amic Antonio Margal, que potser també hauríem de parlar de la prosperitat. I això ens donaria algunes de les respostes a les preguntes que es plantejava la presidenta de l'Institut, que seria el de per què alguns tenen un èxit que altres no tenen. No? Alguns escriptors són segrestats, no diré noms, i tenen dificultats d'edició, de fer funcionar la posteritat, i altres, en el cas de la Mercè Rodoreda, és únic, em sembla, no? Que és, no, em sembla que no, és un cas únic. Volia començar només recordant uns versos de la Emily Dickinson, que sempre anava directe al punt. Fame is a bee, it has a song, it has a sting, and two, it has a wing. No? La fama és una abella, té una cançó, té una picada, ah, també té una ala, no? És a dir que se'n va. Llavors, bé, jo el que he fet és proposar als cinc ponents d'aquest matí una sèrie de
temes o possibilitats per confluir. I bé, començarem doncs amb el cas de la... Va, perdó, sobre el programa. Ja el primer que havia de parlar és en Josep Plano. En Xavi, sembla que es diuen igual, sempre els confonc. El Xavi Pla, però ha tingut un problema de logística i arribarà més tard, per tant començarem amb la Neus Penalba, que ens parlarà de Mercè Rodoreda. Neus, com vulguis, gràcies. Hola, bon dia. Gràcies a la Fundació, també al Jaume Sobirana, per haver-me convidat a parlar de la posteritat literària de Rodoreda. Davant de moltes especialistes, no? Tenim la Neus Real, el Josep Grille, la Simona Skrabek, el mateix Enric Bou, molts que heu escrit sobre Rodoreda i que, evidentment, heu participat d'aquesta difusió d'aquest estudi, d'aquests postuladors, com demanava l'Enric, de la figura de Mercè Rodoreda. Bé, com que ja la presentació ha estat molt extensa, jo voldria abordar-ho des d'una altra banda, no? I per quedar ser molt breu, sobre la patrimonialització de Mercè Rodoreda que comentàvem, o que, de la que ja ha fet la presentació la presidenta de la Fundació, només voldria remarcar la importància, evidentment, del centenari del 2008. No entraré a explicar tot el que va suposar. Es van fer en 3 anys més de 1.000 activitats, entre exposicions, a biblioteques, adaptacions teatrals, activitats educatives, bé, de tot tipus. Evidentment, el més important va ser el Congrés Internacional del 2008, en el que en l'edició de les actes, no, Joaquim Moles, d'una banda, plantejava 2 qüestions importants que fins llavors potser no s'havien explicitat. D'una banda, era bandejar els estudis biografistes o biogràfics, s'havia especulat massa amb la seva biografia i s'havia barrejat massa també a l'hora d'estudiar la seva obra. I de l'altra, aquest congrés significa un punt en comú de la crítica nord-americana i la catalana. No? Començava a haver-hi ja des dels anys 80 moltes estudioses nord-americanes que s'apropaven a l'obra de Rodoreda en anglès, però d'alguna manera mancava un diàleg des de la crítica del país, i aquest congrés va suposar aunar, no? Unir aquestes, la perspectiva més nacional i la internacional. El 2008 també apareixia aquesta exposició comissariada per Mercè Ibars, l'altra Rodoreda, pintures i collages. Ara, després tornaré sobre aquesta idea de l'altra Rodoreda o les altres Rodoredes o quantes Rodoredes tenim, no? Deia l'Enric que el cas de Rodoreda és únic, i sí que ho és, però potser crec que encara hem d'ajustar una mica l'extrema visibilitat que té, no? O com conformar, en com desatenir aquest collage de tantes Rodoredes, poder tenir una visió més unitària. Bé, no em vull extendre molt, també l'Enric ens demanava quins han estat els postuladors, els impulsors de la difusió de l'autora. Clar, el cas de Rodoreda és que ja abans de morir ja ha aconseguit aquesta fama, aquesta institucionalització, no? El 80 amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, any en què ella li diu a Joan Sales, el seu editor, m'han convertit en una patum, i llavors crec que en aquest afterlife hi ha 2 vessants, no? Hi ha el vessant més institucionalitzat, estem a la Fundació, etc. Però després hi ha la vessant més social de patumització que ha patit la seva obra, que va començar a patir en vida, segurament, bueno, hi ha moltes raons, una seria el masclisme cultural de l'època, bé, podríem parlar de... o podem debatre potser després, no? Quines han estat les causes d'aquesta patumització de Rodoreda, que ella mateixa ja reconeixia en vida. Torno a la idea de quins han estat els postuladors o els impulsors a la seva difusió després de la seva mort. Bé, d'estudioses en podria citar moltes, a catalanes, ja n'he citat algunes que sou aquí presents. Evidentment, Carme Arnau va ser la primera que va escriure una tesi doctoral sobre ella. En això va ser pionera, però també va condicionar molt els estudis crítics que se'n van fer després, va fer una lectura molt teleològica de la seva producció, adaptant o interpretant les novel·les sempre des d'un punt de vista biogràfic i creant una categoria que per mi és molt problemàtica, que és aquesta idea de l'última narrativa,
perquè crea una dicotomia, una rodoreda realista i una rodoreda que es faria fantàstica al final de la seva vida. No? I crea aquesta tríada, que per mi és problemàtica i artificial, en la que aplega quanta guerra, viatges i flors, i la mort i la primavera. Bé, moltes altres, Maria Campillo, Mercè Ibars, Neus Carbonell, Marina Agustà, bé, no puc citar tothom, recentment, evidentment, Arnau Pons, Eva Comas, també, Enric Bou, Joan Ramon Resina, Eva Bru, des dels Estats Units, no? Professors catalans que en anglès des dels Estats Units o des d'Anglaterra contribueixen, i després no m'enrotllaré a citar totes les americanes que han escrit sobre rodoreda. Com que no sé quant temps tinc per acabar, ja t'avisaré, però ja porto uns quants... Ah, en tinc 5, molt bé. Perfecte, doncs per acabar... No, encara tens 10 minuts. Ah, va, bueno, tinc 10, molt bé. Gràcies. Com que el Jaume ens demanava d'oferir una visió personal, permeteu-me que em posi una mica autobiogràfica, perquè resulta que la posteritat literària de Rodoreda, o l'afterlife de Rodoreda, no? Que enguany, el 2023, es va commemorar el 40 aniversari de la seva mort, coincideix amb la meva vida. No? Llavors, jo sempre he viscut en l'afterlife, crec que només vam coincidir uns mesos, no? Jo vaig néixer el 82, i, a més, com algú que s'ha dedicat a estudiar la seva obra pòstuma, no? Que és la cosa més afterlife que hi ha. Que és, a més, es titula La mort i la primavera, i sabeu que Rodoreda va morir a la primavera sense haver-la acabat. No? Llavors, des d'aquest punt de vista biogràfic, voldria fer un recorregut sobre com crec que ha canviat en aquests 40 anys la visió que la societat, o la imatge pública que hi ha de Rodoreda. Jo, com la majoria d'adolescents des de fa 30 anys, vaig conèixer Rodoreda a l'institut. En el meu cas era Mireia Trencat, em va agradar molt, no vaig entendre absolutament res, i la professora només ens va explicar la vida de Rodoreda, que crec que tots els catalans n'estan ben al corrent, no tant de la profunditat de la seva obra. Després vaig cursar periodisme, després teoria de la literatura i literatura comparada, ningú parlava de Rodoreda, tot i ser l'escriptora més comparable, la novel·lista més comparable que tenim. A mi em seguia agradant Rodoreda, vaig seguir llegint les altres novel·les, però era com una cosa que no quedava bé dir a la Universitat de Barcelona que eres lectora de Rodoreda. No? Aquí entraria no només el masclisme cultural, sinó una mena d'autoodi català que tenim. Però bé, aquest és un altre tema sobre els estudis de teoria literària i comparada en aquest país. Vaig ser també lectora de català a l'Institut Ramon Llull, molts anys, a França. Per tant, he conegut a molts filòlegs catalans, a les jornades, etc. I jo no sóc filòloga catalana, però em sorprenia molt veure que molta gent es llicenciava en filologia catalana sense haver estudiat Rodoreda. O coneixia gent que el que havia llegit de Rodoreda a la carrera eren les cartes de l'Anna Murià. De nou, aquest interès excessiu, no? per la seva vida. El 2011 jo vaig descobrir per casualitat La mort i la primavera, perquè la vaig triar al prestatge d'una biblioteca, em va cridar l'atenció el títol. Vaig començar a llegir aquesta novel·la, a mi ja m'agradava Rodoreda abans, i va ser un... Clar, ningú no en parlava, no existia en el camp literari català La mort i la primavera el 2011. Llavors van sorgir dues preguntes. Primer, què és això? I la segona, això ho ha escrit Rodoreda? I la tercera, per què m'estic fent aquesta pregunta? És a dir, quin cliché social ha calat perquè jo, amb 28 anys, em pregunti, això ho ha escrit Rodoreda? Per tant, quina Rodoreda m'han explicat i ens han explicat? I com aquesta novel·la, estranyíssima, difícil, complicada, problemàtica, per inacabada, per haver-hi diferents edicions, qüestiona aquesta imatge que socialment, per una sèrie de factors que ara seria massa complicat d'explicar, s'ha anat conformant i com permet alhora revisitar La plaça del Diamant o altres novel·les. Bé, en el transcurs d'aquest estudi, que se m'ha fet més llarg que un dia sense pa, que ha durat gairebé una dècada, ha tornat a canviar dos cops més la imatge social de Rodoreda. No? Evidentment, el 2017, amb la reedició per part de Club Editor
de L'amor i la primavera, que ara no entraré en el debat de les diferents edicions, però és innegable que va fer existir la novel·la en el camp literari català. Existien edicions abans, però el públic lector, en general, coneix aquesta novel·la a partir del 2017. Llavors apareix una altra rodoreda, no? Teníem rodoreda la cursi, una mica era... Jo m'he trobat en tots aquests anys amb mirades de condescendència, comentaris de condescendència, no era per algú que feia comparada, no era un autor prou elevat, no? I a més era cursi. De cop i volta rodoreda era gore. Després tenim rodoreda la punk, no? Ara amb això de la casa ocupa, o sigui, sempre va sortint una nova rodoreda, no? Per això de quantes rodoredes tenim. I a més, doncs, bé, hi havia la reedició d'aquesta novel·la, a més anava acompanyada d'un postfaci que també descobria facetes no tant de la seva vida, sinó de la de l'Armand Obiols, que alhora doncs, tornàvem a... era un postfaci brillant en molts sentits, però que de l'altre tornàvem a bascular des del cantó de la biografia, no? A mi em va bloquejar molt això, vaig dir, bueno, doncs ja no acabo el meu estudi, ja no el faig. Però bé, tenia coses a dir, portava 10 anys llegint i estic contenta d'haver-ho acabat. I l'última, crec que des de la pandèmia, assistim a una nova repetomització que ara és digital i que té a veure amb generacions més joves, no? d'uns 20 anys, que és... tota aquesta apropiació entre kitsch, cool i cute, no? S'ha convertit a rodoreda en un ídol cute que a força de hashtag, de fer-te la foto amb l'últim llibre que t'has comprat i amb els stickers, que ara són enganxines, suposo que els heu vist, no crec que cal que els projecti, no? Rodoreda ho aprova, soc la reina de Catalunya i ho saps, Rodoreda Mulleres a Sol, tots els seguidors que té a Twitter. Bé, és una nova afterlife, que aquí la Fundació no... Evidentment és un altre camí, no? No es pot controlar l'ús que la societat fa de Rodoreda com a autora. Per acabar, jo vull reivindicar, i és en el llibre que es publicarà, espero ben aviat, la centralitat de L'amor i la primavera en el projecte creador de Rodoreda. No és una coda marginal que ella publica al final de la seva vida, recordem que l'escriu la primera versió el 61, quan encara no ha publicat La plaça, i el fet que el 80, quan ella ja té fama i ja pot decidir què vol fer i què no com a creadora, publiqui Quanta guerra i Viatges i flors, per mi és... Ella era molt conscient que L'amor i la primavera no podia agradar i ella era molt conscient de la imatge que la societat li retornava ja al 80, per això deia m'han convertit en una patum. El fet que ella decideixi, abans d'acabar la mort, que la volia acabar, que escrigui de nou i de cap Quanta guerra i que escrigui Els viatges a uns quants pobles per acompanyar les flors, per mi és un camí que ella crea per acompanyar una mica els lectors cap a la radicalitat de L'amor i la primavera. El que ha passat és que no la va poder acabar i com que Rodoreda és tan simbòlica, evidentment la seva mort i el seu afterlife també havia de ser simbòlic, havia de morir en primavera i la novel·la que havia de reactualitzar la seva imatge a mitjans del segle XXI havia de ser precisament la novel·la sobre la mort i de la mort. No? Potser és que aquesta novel·la pòstuma estava una mica destinada a reactualitzar la seva imatge i a donar-li fama pòstuma, que evidentment ja s'havia guanyat amb les altres novel·les, però que L'amor i la primavera d'alguna manera ha aconseguit connectar a nivell emocional amb un tipus de lector més jove, quan La plaça del Diamant havia aconseguit, als anys 60, connectar emocionalment amb els catalans que havien viscut la guerra, la dictadura, i amb els que havien nascut en dictadura. No? Quan La plaça del Diamant comença, durant molts anys, a veure's com una novel·la pels lectors més joves, sobretot carrinclona, cursi, no? Ancorada en la màquina del temps, apareix L'amor i la primavera, com per destarotar això. Jo reivindico que només n'hi ha una, no 51, de Rodoreda, i
que la rodoreda que pinta, que la rodoreda que escriu aquest poble dels homes sense cara i de les glicines, és evidentment la mateixa, i del ciment, no?, que engoleixen aquests vilatans, és la mateixa que la Colometa que planeja cremar els esòfags dels seus fills amb sal fumant. Gràcies. Molt bé. Molt bé, gràcies, Neus. No he dit abans que la Neus és en aquest moment professora a Cambridge, que acaba de guanyar el Premi Joan Fuster amb un assaig justament sobre Rodoreda que esperem llegir ben aviat. Gràcies. Recordeu que les preguntes les condensarem després de la pausa. O sigui, les aneu pensant. Continuem amb el Xavi. El Xavi Pla ja ha arribat, podem tornar a l'ordre inicial. Molt bé. Molt bé. Llavors continuem amb Xavi Pla, professor de la Universitat de Girona, que abans de compartir cognom ha dedicat bona part de la seva vida a estudiar, a editar, promoure, i a més és un dels promotors de la Fundació Josep Pla, i bé, ell ens explicarà la seva perspectiva des de dins. I... Bé, molt bon dia, moltes gràcies a l'Antonio Monegal i a en Jaume Subirana per convidar-me a compartir aquesta sessió, i també us agraeixo a l'organització que m'hàgiu fet el canvi d'ordre, perquè a vegades la logística no et permet ser-hi a primera hora, però la Renfe no ha fallat. O sigui que m'he perdut un tros de la intervenció de la Neus i em sap greu, però ja et llegiré. Bé, com que tenim molt poc temps, doncs és fàcilment imaginable que parlar de la posteritat de Josep Pla, que va morir l'any 1981, doncs ara farà 43 anys, és molt difícil de resumir en 15 minuts, perquè evidentment hi ha moltes qüestions que s'hi relacionen i que serien interessantíssimes de detallar. Algunes són, per dir-ho així, molt ideològiques, i aquestes han estat estudiades per un professor de la Universitat de les Illes Balears, Jesús Rebelles Esquirol, que té diversos estudis i que em sembla que forma part també del vostre grup dels Sants Culturals, i que treballa sobre la recepció de Pla després de la seva mort. Hi hauria també qüestions a dir, i en diré alguna al final, sobre el procés de canonització de l'obra de Josep Pla, tenint en compte que en principi es tracta d'un escriptor de no ficció i que per tant això genera o planteja algunes qüestions molt interessants sobre de quina manera la no ficció es pot situar dins del cànon literari català contemporani. Jo, seguint les indicacions de l'Enric, doncs faré una intervenció molt més, per dir-ho així, descriptiva i basada en un sol punt que m'interessa remarcar i que connecta també amb Rodoreda, perquè probablement són, però que no connecta amb la teva interpretació actual, però sí amb la recepció de Rodoreda, que és que probablement Pla i Rodoreda van aconseguir el que per molts escriptors és una quimera, no? Que és ser escriptors de culte i alhora ser escriptors populars o tenir un bon coixí de lectors, no? I per tant em fa l'efecte que l'element que jo volia avui posar sobre la taula és precisament que la posteritat de l'escriptor Josep Pla està molt condicionada, favorablement condicionada, pel nombre ingent de lectors i de lectores que ja va tenir al llarg de la seva vida i de la seva trajectòria literària, com a mínim des de 1925. Evidentment això passa amb molts alts i baixos i amb molts esdeveniments històrics i culturals que condicionen, però que fan que a partir de 1925 o des de 1925 i probablement fins ara, 100 anys després, Pla té un coixí amplíssim de lectors que d'alguna manera asseguren aquesta posteritat.
Lectors que, i lectores, també ho subratllo, que no són estrictament lectors de Girona o de les comarques gironines o gironins, com de vegades s'ha volgut reduir l'escriptor als seus orígens, no? Sinó que Pla sempre ha tingut molts lectors a Barcelona ciutat i en general a tot Catalunya i més àmpliament. Pla és un escriptor molt llegit a Mallorca, a Menorca, a València, en un sentit, em penso, col·lectiu, de col·lectivitat de lectors de literatura catalana. I també seria una mica reduccionista creure que aquests lectors o aquestes lectores ho són en funció d'una ideologia concreta. Evidentment, tot el que fa referència a Pla té una implicació o conté una implicació i una reflexió ideològica, però seria absurd dir que Pla té uns els lectors de Pla són d'una ideologia determinada. Em fa l'efecte que cobreix tot un ampli ventall que deu anar, doncs, no ho sé, diguem-ne, de l'esquerra moderada a la dreta moderada, però que també hi ha extrems, de la mateixa manera que és un escriptor que ha estat reivindicat i reapropiat des del catalanisme, des de diverses formes del catalanisme, però també des de l'espanyolisme. I també seria absurd pensar que els lectors de Pla són d'una classe social o d'un sector social determinat. És a dir, Pla ha tingut sempre molts lectors, metges, notaris, advocats, professionals, però després també té aquesta dimensió més popular. Jo m'agradaria parlar de fer dues notes prèvies, però molt descriptives, seguint les teves indicacions. D'una banda, la popularitat de l'escriptor, que ja és el que he començat comentant, i després vull posar sobre la taula algunes liquidacions dels volums de l'obra completa, que per sort doncs, en tenim aquestes dades i són per posar-les sobre la taula i per reflexionar. Jo voldria començar amb un fragment d'una carta de Pla a Josep Vergés, l'editor de Destino. És una carta de l'agost de 1966. S'acaba de publicar aquella primavera el Quadern Gris i comença la gran aventura editorial de la publicació de l'obra completa. I Pla li diu a Vergés, una cosa fins a cert punt sorprenent, li diu que no vol que es faci propaganda dels seus llibres, de la publicació dels seus llibres. I us la llegeixo molt ràpidament. Diu, jo no faria res perquè em parlessin els diaris. T'agraeixo el paper que has elaborat, però no farà vendre ni un sol exemplar. El llibre es vendrà lentament, però es vendrà. Fa tants anys que escric, he escrit tantes collonades, em coneix tanta gent i sobretot el llibre està tan meravellosament imprès que la gent el voldrà tenir i el comprarà. I aquí ve la frase doncs, que crec que val la pena tenir en compte. Jo tinc, a més, uns 2.000 admiradors a prova de bomba, granítics, que faran propaganda. Potser més, potser menys. Aquests tipus faran i fan propaganda. No em refio de res més. Són persones que fa 50 anys que em segueixen. No sé qui són. Tot el que he escrit els agrada, simplement perquè els agrada, per gust, per desig de passar un moment. És una cosa que em fa quedar parat a cada moment, però que també és real. Bé, el centre de la meva sessió, de la meva intervenció, són aquests 2.000 lectors o seguidors a prova de bomba que Pla detecta l'any 66, que fa gairebé 50 anys que els segueixen, i que crec que avui continuen existint. És a dir, avui continua existint i, per tant, la successió generacional s'ha complert, com a mínim 2.000 lectors que els agrada llegir Pla, que per gust compren els seus llibres o que en parlen o que en fan propaganda. Aquests 2.000 potser són 4.000 o potser han passat successives onades, evidentment. 2.000 lectors és una xifra considerable, també avui. També avui. I res, us volia donar algunes dades inèdites, que bé, en Jordi Cordonell ja les coneix perquè n'hem parlat, però d'Edicions Destino, perquè malauradament no tenim més dades que aquestes o no les hem trobat. L'obra completa de Josep Pla es comença a publicar el 1966. La tirada mitjana de cada volum és de 6.500 exemplars. Si tenim en compte doncs, que Catalunya ara té 8 milions de persones, però que als anys 60 en devia tenir 4 o 5, doncs les xifres proporcionalment són molt elevades. Fixeu-vos, al desembre del 72, exemplars venuts dels 23 primers volums, 96.511.
cosa que fa una mitjana de més de 4.000 exemplars venuts per volum. I d'aquests, l'any 72 se'n venen 17.000 exemplars. I el quadern gris, per exemple, l'any 72, només l'any 72 se'n venen 3.551. Però no, les xifres parlen per elles mateixes, però les xifres expliquen després la posteritat de la seva obra. Les liquidacions de 1977, per exemple, desglossen entre les vendes en llibreries i les col·leccions de l'obra completa venudes a subscriptors. Recordeu que Pla té la dèria, probablement encertada, que l'obra completa s'ha de vendre principalment per subscripció. És a dir, que quan tens ja el subscriptor regular, doncs aleshores li pots començar a vendre volums 10, 12, 15, 20, 30, fins a 45, 46, com va ser finalment. L'any 77 havia venut 177.654 exemplars. I s'hi han de sumar 112.752 exemplars que corresponen a col·leccions d'obres completes, és a dir, a subscriptors, 4.176. Per tant, d'aquells 2.000 lectors a prova de bomba, ja passem a 4.000 subscriptors de mitjana a l'obra completa. La suma total d'exemplars de l'obra completa de l'any 77 dona aquesta xifra de 290.406 exemplars venuts. Si no tenim en compte aquestes xifres que són de... no són ben bé de sociologia literària, sinó que són ben bé de mercat editorial, d'un mercat editorial en procés de creixement en aquell moment, no podem entendre gaires coses de després. I ara veig que aquí ho he posat el desordenat, l'any 75 la xifra era de 148.000. Per tant, bueno, en fi, ja veieu que les xifres són estratosfèriques. I per als que els interessen aquestes coses, que a mi m'interessen, que són els drets d'autor, i que sovint costa molt de tenir dades internes de les editorials i dels editors, perquè no, ho sabem tots quan publicam un llibre, que, amb perdó pels editors que hi hagi a la sala, quan t'arriba la liquidació no acabes d'entendre mai ben bé que t'estan liquidant. El preu de venda de cada exemplar de l'obra completa era de 400 pessetes, Pla tenia un 5% de drets d'autor, no és gaire, això vol dir que cobrava de mitjana 100 i escaig mil de pessetes per volum, i la dada que tenim de l'any 72, torna a ser de l'any 72, Pla havia cobrat de l'obra completa 4.278.000 pessetes. Són unes xifres enormes, vistes també des de la perspectiva de 2024. Bé, quan algú es va inventar això d'eixamplar la base, doncs Pla ja en parlava, però estrictament en termes literaris, en consideracions literaris. El seu projecte d'eixamplar la base del lectorat català penso que queda corroborat. Pla mor el 1981. Crec que no passa el purgatori pel qual han passat molts altres escriptors. És una evolució diferent de la de la Rodoreda, però també és diferent de la d'un Salvador Espriu, per exemple, després de la seva mort. És a dir, que els 2.000 lectors a prova de bomba i els 4.000 subscriptors de l'obra completa permeten que als anys 80, més enllà de les polèmiques ideològiques i literàries, que són molt interessants però que avui no formen part de la meva sessió, doncs fan que Pla continua sent un autor present més enllà de la seva mort. Hi ha un punt d'inflexió, hi ha dos punts d'inflexió positius, clarament. Un és el 1990-1991-92, la consolidació de la Fundació Privada Biblioteca Josep Pla de Palafrugell, fundació creada pel mateix escriptor. Hi ha un altre punt d'inflexió positiu, que és el centenari del naixement de Josep Pla, 1997, és un moment de reconciliació i de reconsideració del paper de l'escriptor en la nostra societat literària, i si m'ho deixeu per acabar, per seguir una mica el segon punt que ens demanaves, penso que vam aconseguir el 2011-2012 una aliança estratègica que ens ha estat positiva, ens ha donat bons resultats, que és la creació de la Càtedra Josep Pla, que és una aliança entre
Edicions Destino, grup 62, que té els drets exclusius d'edició de l'obra completa de Josep Pla, la Fundació Privada Biblioteca Josep Pla de Palafrugell, que té el centre documental, el centre dels manuscrits de Destino, ara els manuscrits de Selecta, la correspondència rebuda i milers d'imatges i milers de papers i de paperets, i la Universitat de Girona. Aquesta aliança triple entre una empresa privada, editorial, privada, una institució acadèmica i una fundació literària privada, també, crec que és un model que si hi ha ocasió en altres escriptors pot ser interessant. Clar, ho passo molt ràpidament i he posat aquí moltes imatges, però què fem? Doncs ens encarreguem d'estudiar i de divulgar l'obra de Josep Pla. Els últims 10 anys no he arribat a comptar els volums que hem publicat, però són molts. Hem publicat textos inèdits de Josep Pla, La vida lenta, en aquest cas a cura meva, Fer-se totes les il·lusions possibles, a cura d'en Francesc Montero, que és aquí, director de la Fundació Josep Pla. Hem editat epistolaris, l'epistolari de Pla amb Gaziel, l'epistolari de Pla amb Vicenç Vives, l'epistolari de Pla amb Estauric, l'epistolari de Pla amb Francesc de Borja Moll, que s'afegeixen a l'epistolari que va publicar el 2003 la professora Maria Josep Gallofré, de les cartes amb l'editor Josep Maria Cruzet. Hem editat antologies d'articles, ara acabem de treure La inflació alemanya, hem fet antologies de narracions, ho va fer en Jordi Cornudella fa un parell d'anys, hem trobat un manuscrit inèdit de la història de la Segona República Espanyola escrit originalment en català, etc. I encara hem fet moltes edicions de butxaca, és a dir, hem reeditat títols de Pla, aquí teniu Cabotatge Mediterrani, Viatge a Rússia, El pagès i el seu món, 12 homenots, però n'hi ha molts més, que a tots, gràcies a l'assessorament i el suport d'en Jordi Cornudella, hem intentat revisar els textos i netejar-los, per dir-ho així, perquè de vegades hi havia molts problemes, i sempre hem encarregat un pròleg a una persona diferent, en aquest cas Jesús Rebelles, Marta Rebón pel viatge a Rússia, l'historiador Jordi Canal, en Toni Sala, etc. Això, totes aquestes edicions, que són edicions, per dir-ho així, que complementen l'obra literària de Josep Pla, però que es fan amb tots els grans autors clàssics de la història de la literatura, inèdits, epistolaris, esborranys, el que sigui, no serien possibles sense aquells 2.000 lectors a prova de bomba o els 4.000 subscriptors de l'obra completa. Què passa avui? He intentat resumir molt ràpidament alguns factors que em sembla que condicionen negativament la recepció i la posteritat de Pla, i alguns positivament. Crec que és un escriptor políticament incorrecte. Bé, jo per això, per mi és positiu, però bé, però hi ha molta gent que considera que és un senyor doncs, que fumava i bevia i que feia les entrevistes en pijama i que això és intolerable. Hi ha, evidentment, la ferida de la Guerra Civil Espanyola i el paper del catalanisme conservador. Això afecta la recepció de Pla. Pla és un franquista, Pla és un no sé què, col·laboracionista, tot de paraules que s'han de discutir, s'han d'argumentar. Acabo. L'absència de novel·les i la dificultat de fer llegir Pla en els instituts. I en canvi veig alguns punts positius, molt a favor de Pla, o que beneficien a Pla, la revalorització de la prosa de no ficció, l'auge del dietarisme contemporani, la reconsideració positiva del periodisme literari, l'aparició de noves disciplines, avui dia els food studies, el patrimoni literari, el turisme cultural, tot això va a favor de Pla, i també l'interès creixent dels lectors per la història contemporània. He fet el que he pogut per resumir molt ràpidament. No. Gràcies. Molt bé. Gràcies per la vostra paciència. Xavi. Bé, hem tingut dues... Bueno, ara ha de venir... Després hi haurà? Ara ens parlarà la Maria Moreno, ens parlarà de la posteritat de Salvador Espriu. Hem tingut de moment dues intervencions, una més des d'una perspectiva autobiogràfica, però que ens ha fet veure o reclama les deslectures de l'obra de Rodoreda, i una més des de la perspectiva gairebé de la microeconomia sobre el cas Pla. Val a dir que tots dos són potser les excepcions en aquests cinc escriptors que sobre els que estem discutint avui, perquè són justament els que tenen fundació, tenen un sistema editorial o uns llibres vius que al mercat, etc. I no crec que és el cas
els altres tres. Tinc molt interès a escoltar la Maria Moreno. Fa pocs dies estava amb el Víctor Martínez Gil visitant la Maison de Balzac, que és un lloc extraordinari, que si no l'heu visitat us l'aconsello, i m'explicava, potser ens ho confirmarà, els desastres i el potencial que hi ha de materials per fer un museu Salvador Espriu, una casa Salvador Espriu, però que per raons municipals, diria, la cosa està molt congelada. Maria, quan vulguis. Moltes gràcies, gràcies per la invitació. Bé, en primer lloc el que voldria dir és que després de la seva mort, Salvador Espriu encara el que fa és aixecar passions i lluites aferxades de detractors, defensors, etc. Jo crec que també fins i tot de com es tracta el llegat d'aquesta obra, i això ho veiem molt clarament el 2007 quan Brogi posa el Teatre Nacional de Catalunya, escenifica, posa en escena la primera història d'Esther. Clar, què passa? Que comença, a part de la crítica, que és, hi ha crítiques molt dures, fins i tot hi ha espectadors que escriuen al diari a favor, en contra, etc. Només us diré que l'Enric Gallén ha recollit tota aquesta crònica de la recepció en un article i aquest article té més de 50 pàgines. És a dir, que això ja ens dona una idea de quina és la magnitud de la tragèdia a l'hora, que és molt bo, que hi hagin totes aquestes polèmiques a l'hora de posar en escena un autor com Espriu, no? Per exemple, a La Vanguardia, Joan Anton Benach deia «¿Qué hemos hecho nosotros con dignos espectadores de cinera para merecer esto?». O una carta a l'Avui d'un senyor que no m'he apuntat el nom deia «Salvador Espriu no es mereix aquest tracte», o Sam Abrams deia «Un altre Esther, si us plau». Per tant, veiem que va ser, és a dir, fer clàssics catalans és un esport de risc, si fas primera història d'Esther em pot sortir bastant escaldat, diguéssim. Hi ha una cosa que es veu molt en aquesta polèmica, que és que els crítics que havien vist altres muntatges, com ara el de Salvat, el 62, el de Brogi, el 82, etc., eren molt més contraris a la proposta de Brogi, i en canvi, per exemple, Begoña Barrena i no sé si Núria Santamaría Lavens, ara això no ho recordo bé, són molt més contemporitzadors i troben també punts positius en aquesta posada en escena. Però el fet que sortissin cartes als diaris a favor i en contra ja ens diu que el llegat és una cosa que ja, el seu llegat ja forma part del nostre imaginari col·lectiu, i si primera història d'Esther s'escenifica d'alguna manera, doncs pot aixecar segons quins furors determinats. Aleshores, bé, Vicenç Llorca, en un article el 2003, que a més recull una editorial a la revista Catalunya el 2013, es preguntava, després de la seva mort, com es pot passar de ser un escriptor aspirant al Premi Nobel a passar desapercebut els darrers anys. Jo penso que a partir, sobretot, del que seria, ara ho desglosaré en quatre parts, el primer Congrés d'Espriu, el llegat d'Espriu comença, diguéssim, és a dir, després de la seva mort, torna a agafar embranzida i a recuperar-se. Aleshores, clar, evidentment, què passa? Que, bueno, això ja ho sabeu tots molt bé, a principis del segle XX, la crítica literària, els formalistes ens diuen allò que hem de separar l'home de l'obra, no? És aquesta, a més ho diuen aferrissadament, però clar, això segons quin escriptor, com Espriu, que com sabeu molt bé, doncs barreja aquest diàleg intertextual constant amb grans obres de la literatura, amb el que seria un univers personal de records, doncs això és una mica difícil. Què passa? En vida ell va tenir tres eixos de projecció molt evidents, que serien bé, la nova cançó, Raimon amb les seves cançons i altres, després evidentment els muntatges de Salvat, i també en un terreny més acadèmic, doncs Moles i Castellet, quan parlen de la noció programàtica, realisme històric, doncs la Pell de Brau és una pedra angular d'això. Hi ha un altre element aquí, parlant de la figura de l'home, que la imatge d'Espriu, aquesta imatge que tenim pública, pesa una mica sobre l'obra alhora quan nosaltres la llegim, no? Per exemple, segurament tots recordeu, si heu vist aquestes entrevistes a fons de Soler Serrano, aquell home, doncs, aquest posat de... d'home tètric, d'una seriositat interpèrrita, amb una mala salut de ferro, que està allà parlant amb aquelles pauses, etc. Però després, mira l'entrevista, hi ha un moment que és sensacional,
que això, si no m'equivoco, ho he estat mirant i no el recull Francesc Reina a les entrevistes d'aquest moment, la Lidit, que comenta que si vols dissimular l'accent català, el que has de fer és posar la boca com si fos un color de gallina. I això ja te n'adones que en el fons ens està prenent una mica el pèl a tots i està interpretant un personatge. Però això, diguéssim, pesa, no?, aquesta imatge tètrica que fa, i també la seva, diguéssim, la seva vinculació política fa que a vegades es llegeixi segons quina poesia espriu només des d'una dimensió política i no des d'una dimensió estètica. Jo crec que això, per exemple, amb La pell de Brau és un dels poemaris que això ho ha patit més, però fins i tot diria a tot el seu llegat. Llavors, ara sí vaig a explicar quins són els quatre eixos que teòricament o d'una manera més efectiva han d'intentar o aconsegueixen fins i tot promoure aquest llegat. Bueno, primer de tot és que l'any 1987, dos anys després de la mort de l'escriptor, que va morir un 22 de febrer del 85, es constitueix el Centre d'Estudi i Documentació Salvador Espriu, que en principi ha de ser una eina, doncs l'objectiu era confegir un fons documental exhaustiu sobre l'obra de Salvador Espriu, com també d'esdevenir el principal punt de referència de la figura d'aquest escriptor. A la Junta hi havia, doncs, no ho diré tothom, però Eudald Solà, Castellanos, Rosa de l'Or, Sebastià Bonet, després Agustí Espriu, Montserrat Cava, que és la que ho gestiona. Clar, el problema és, fent referència amb el que deies, que aquesta tasca de catalogació, no s'ha acabat, no s'hi pot accedir digitalment, i clar, això és un dels problemes que caldria resoldre, que al final de la meva intervenció comentaré quins elements podria fer per ajudar aquest llegat. Crec que la catalogació i fins i tot la digitalització de la documentació que hi ha en aquest centre seria realment molt important. El segon element molt important, que és que el Centre Salvador Espriu, juntament amb Edició 62, el que va fer va ser engegar una sèrie d'edicions, bueno, l'edició crítica de Salvador Espriu, que la primera edició és d'Israel, que és un llibre, com sabeu, bueno, està escrit en castellà, d'infantesa, o el doctor Rip, que eren obres que potser no tenien aquesta projecció. Per tant, d'alguna manera, hi ha una política de fer conèixer l'obra global d'Espriu i no només aquells títols que potser en sonen més o que puguin ser més populars. No? Tots tenim aquell verset d'Espriu, però després a l'hora de fer-ne una lectura profunda doncs és més complicat. Cal dir que són unes edicions magnífiques, són molt, molt bones, molt rigoroses. A més es completen... Bé, em falta algun com Ariadna, el laberint grotesc, però a més aquestes es completen també amb dos volums d'entrevistes amb Francesc Reina, que el que fan és apleguen 520 pàgines d'entrevistes, i això, quan estudies Espriu, doncs és exactament molt útil, perquè va fer moltes entrevistes amb aquesta condició que tenia de poeta del poble, i és molt útil per tal de veure què és exactament el que va dir. Llavors, alguns dels editors, bueno, la directora és Rosa Maria de l'Or, després els coordinadors d'aquesta edició són Gabriela Gavanyin i Víctor Martínez Gil, i aleshores cal dir que hi hem col·laborat també Carles Miralla, Miquel Adó, Rosa Maria de l'Or, Olivier Gassol, Joan Ramon Beny, Sebastià Bonet, Carmina Jori, Carles Miralles, Núria Santamaria, etc. He de dir que són les edicions realment... no he portat la primera història d'Ester, molt ben anotades. A mi, quan vaig fer la tesi sobre la primera història d'Ester, puc dir que en Sebastià Bonet ja m'havia fet mitja feina abans, perquè està molt ben anotat, no només amb un nivell lèxic, sinó també a nivell de totes les referències bíbliques que hi ha. No és que digui és aquest llibre de la Bíblia, sinó que va mirant diverses edicions de la Bíblia i dient de quina ho podria extreure Espriu. De fet, una companya, una col·lega de la UB, que és medievalista però també es dedica a edició, quan ha de parlar, posar un model als alumnes d'edició, fa servir justament la primera història d'Ester que ha editat en Sebastià Bonet. Vull dir que en aquest sentit trobo que s'ha fet molt, molt bona feina. Llavors, això seria el segon punt, aquestes edicions. El tercer serien els congressos. Jo penso que el Congrés 2003 el que fa és... una mica rehabilitar aquest llegat. Va tenir lloc el simposi entre l'1 i el 3 d'octubre
Arenys de Mar i Universitat de Barcelona, hi van participar també l'Autònoma, i la conferència d'inauguració va ser a càrrec d'Antoni Badia Margarit, Rosa Maria Delort va fer la de clausura, hi van haver-hi ponències com Ricard Salvat, Carles Miralles, Miquel Palol, Denis Boyer, etc. Hi van haver també moltes taules rodones, comunicacions, exposicions paral·leles, Salvador Espriu i la Universitat de Barcelona, dos amics de 20 anys, Salvador Espriu i Bartomeu Rosselló Pòrcel, i també un espectacle de l'Auca d'Ester Sensac. De fet, perquè us adoneu de les intervencions que hi van haver i com va ser, aquí us he portat les actes que se'n van fer del Si de nou voleu passar, que ho va editar la Biblioteca de Montserrat, veieu que efectivament el número d'intervencions doncs, va ser realment considerable. Llavors, un quart element que crec que és molt important i que potser és el que d'alguna manera ha impactat més d'una manera social és justament la celebració de l'any Espriu el 2013. Sí? Va ser un èxit. De fet, David Castillo comenta que només es pot comparar amb els anys Josep Pla i l'any Joan Miró. Per tant, realment va ser un èxit. Evidentment, també va tenir la seva dimensió política i, com sabeu, no va ser exempta de debat polític perquè hi va haver, em sembla que és Dolors Camats, va fer una pregunta al Parlament de Catalunya sobre el fet que un 10% del pressupost del total es va destinar als emoluments de Bru de Sala i a partir d'aquí podem saber... això ho he tret del Parlament, no m'ho invento jo, jo no comento res. Llavors... el fet és que a partir d'aquí Dolors Camats comenta que, a partir d'aquesta pregunta Dolors Camats responen que el pressupost de l'any Espriu oscilaria entre un milió i mig d'euros. Clar, a mi 500.000 euros em semblen bastant d'oscil·lació, no són 500 pessetes, però vaja, sabem que és el pressupost amb el qual comptava. Bé, en tot cas, el 24 de gener de 2013 es va inaugurar el Palau de la Música, aquest any Espriu, amb un espectacle de Xavier Albertí, i van haver també parlaments del president de la Generalitat, Artur Mas. A més, hi van haver molts actes, per exemple, també de la lectura que es va fer del Parlament, que es fa al Parlament pel dia de Sant Jordi, doncs es va dedicar al llibre de Cinera, l'acte va ser obert per Núria Gispert, Ferran Mascarell, i entre els lectors doncs, hi havia Rosa Delort, Sebastià Bonet, etc. Després, es va donar a terme una gran tasca perquè d'una banda vam trobar exposicions, com l'he mirat aquesta terra del Guillemont, i després també a Rosa Maria Delort va ser comissari d'un espectador d'una exposició que és la Càbala i Espriu, que a més també va publicar un llibre sobre aquesta temàtica. El mateix any es van fer recitals, es van fer representacions, un rèquiem de Salvador Espriu de Xavier Bangarel, El meu poble i jo de Lluís Danés, i van haver també llibres de divulgació, que jo trobo que això és molt important i és una tasca que jo trobo que potser és la gran tasca que tenim pendent. No? Aquí tenim aquest llibre d'en Guillemont, amb moltes fotografies. Aquí trobem els figurins de Fabià Puigcerver de Primera Història d'Ester, per exemple. Després també es van reeditar altres obres, es van editar Ocnos, i també es van editar edicions més de butxaca, que jo trobo que això és molt important, de les obres completes. Doncs aquí us he portat el volum de poesia editat per Olivia Gassol. Llavors, també es van dur a terme diverses recreacions, com ara la iniciativa d'Espriu per 12, que són dos volums, aquí n'he portat un, en el qual van fer obres inspirades d'Espriu, doncs Albert Mestres, Carles Batlle, Pau Miró, etc. Per tant, una iniciativa una mica de difondre el patrimoni d'Espriu, també potser entre les generacions més joves. També es va celebrar, coincidint amb la data, el Congrés, el segon simposi internacional Salvador Espriu, que les actes van quedar recollides amb l'Indes in Enter, que per cert és un anuari Salvador Espriu. Aleshores, ja vaig acabant, també van sortir estudis com una comparativa entre Ties Eliot i Salvador Espriu,
la biografia d'Agustí Pons, que això és molt important de sobreescriure, que no només es limita a explicar la seva vida, sinó que a més va fent un paral·lelisme entre aquests episodis i certa interpretació d'obra, vull dir que penso que en aquest sentit s'ha fet bona feina. I, vaja, per, diguéssim que si hem de, resumidament, si hem de dir quins són els impulsors de l'obra d'Espriu després de Moles i Castellet i Salvat, tenim Rosa de l'Or, Carles Miralla, Víctor Martínez Gil, Gabriela Gabanyín, Olivia Gassol, fins i tot també si anem al món de la cultura podem pensar en Lluís Pasqual quan fa l'espectacle tot recordant Fedra, que rememora la, una altra Fedra, sisplau, o Oriol Brogi en la mesura que el posa, en, que posa Primera Història Ester en escena. Llavors, sens dubte, Espriu és un dels mites de la Catalunya moderna, és objecte de veneració institucional, però penso que, clar, aquest fet fa que la seva figura eclipsi una mica la seva obra. Llavors, jo he fet ara un resumidament i ja acabo els elements que es podrien dur a terme. En primer lloc, la catalogació dels fons del centre d'estudi i aquesta digitalització. Potser també això és una idea d'en Víctor Martínez Gil, ara li prenc, fer més edicions una mica més atractives, més de divulgació, crec que això seria una bona idea. També ressignificar obres com Mort de la Ronda Mort de Cinera, Una Antígona, etc. La història Ester fa 13 anys, bueno, el 2019 se'n va fer una de la gleba, però diguéssim. Després, impulsar també nous congressos, que ja hi ha fil a l'agulla. No sé si seria possible recuperar l'anuari indesinente, perquè això depèn del finançament de l'Ajuntament, i per acabar, una política de difusió que el que faci és fer una difusió, sobretot a secundària, de la lectura de l'obra d'Espriu, perquè no ens quedem només amb el personatge, sinó que hi hagi una aproximació literària a la seva obra. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Maria Moreno. Ens ha fet aquest PowerPoint analògic, que ha estat molt bé. No, gràcies i perquè complementa, no, algunes de les problemàtiques que hem anat presentant. La propera presentació és a càrrec de Neus Real, és professora a la UAB. Doncs bé, la Neus Real està dient que, bueno, és gran experta i gran reivindicadora d'escriptores. Fa molt bé. I bé, ell ens parlarà sobre el llegat de Montserrat Roig. Gràcies. Gràcies, Enric. Gràcies a l'organització per haver-me convidat avui a ser aquí. I jo vull començar també amb una nota personal i amb una reflexió. La primera és que la Montserrat Roig es moria el 10 de novembre del 1991, jo me'n recordo perfectament, i suposo que la majoria de la gent que és aquí, excepte els que éreu massa petits en aquell moment, també ho recordeu. Va ser un fet que va commocionar la societat catalana. Ella es moria poc després de la Maria Aurèlia Capmany, quan la Maria Aurèlia es va morir i havia publicat aquell article, ella malalta, ja ens havien barallat tant, no?, i van ser dues pèrdues molt seguides, no?, de dues grans figures de la literatura catalana contemporània i de dues escriptores que, ara que va sortint tota l'estona la qüestió de la imatge pública i la projecció social, no?, havien estat dues personalitats absolutament destacades de la segona onada del feminisme a Catalunya. I lligant amb això me'n vaig a la reflexió inicial, que és que quan a mi se'm planteja la qüestió de la posteritat, jo el primer que vaig pensar és què és la posteritat per mi, no? Per mi la posteritat implica transcendir allò, la vida, allò de l'afterlife que deia en Jaume, però no només en l'àmbit acadèmic, sinó en l'àmbit social. I l'altra Neus, la Neus que ha parlat primer, parlava de com moltes vegades és d'incontrolable que en fa la societat un escriptor. A mi em sembla que això està molt bé, però també em sembla que hi ha d'haver unes guies, no? Perquè si no llavors ens trobem la Rodoreda Cursi, la Rodoreda Gore, la Rodoreda Punky, i la Montserrat Roig és l'escriptora periodista, no? L'escriptora guapa, l'escriptora mediàtica, en fi, tot són qüestions que aniran sortint, no? Però a mi em sembla que la Montserrat Roig té una cosa una mica diferent dels tres escriptors dels quals hem parlat fins ara, però abans, perdoneu, dins del parèntesi inicial que volia fer,
En un matí sobre la posteritat dels escriptors catalans, jo estic molt contenta que hi hagi 3 escriptores i 2 escriptors, per una vegada a la vida, no? Vull dir que quan ho vaig veure vaig pensar alguna cosa ha canviat i alguna cosa ha canviat en els últims anys i quan jo parli de la posteritat de la Montserrat Roig des de la perspectiva acadèmica també m'hauré de referir evidentment a l'evolució dels estudis de gènere al nostre país perquè ha estat determinant en l'aproximació diguem, dels especialistes, no? I sobretot de les especialistes. Aleshores, jo volia començar d'entrada, sóc una persona obedient i l'Enric ens va enviar aquestes preguntes, no? De quina manera la fama i la difusió de l'autora s'ha beneficiat de les sinergies creades per les commemoracions, activitats, congressos, etc. i quins han estat els postuladors i impulsors de la difusió de la Montserrat Roig en aquest cas. Jo he de començar dient que en el cas de la Montserrat Roig hi ha un punt de partida que és una fama i una difusió inicials en vida de l'escriptora i, clar, va morir l'any 91, fa 32 anys, 33 en farà aquest any 2024. Diguem que és una autora que ha traspassat recentment, no? I que encara està en la memòria viva de la societat catalana, diria jo. Però és que, a més, la Montserrat Roig era i és una escriptora estimada, a diferència d'altres, no? Probablement perquè va ser una persona molt compromesa i que va fer molta feina, no? Per aquest país i que era una veu crítica i que, a més, era una escriptora propera, perquè no estava a cap torre d'ivori, sinó que estava trepitjant constantment al carrer, sortia a la televisió amb aquella sèrie famosa de personatges que va ser pionera en aquest país per donar a conèixer les figures de la història de la cultura catalana, i la gent se l'estimava, la Montserrat Roig. I vas pel món, jo que vaig pel món parlant de les escriptores, perquè és pel que em conviden habitualment, i preguntes a la gent de les biblioteques i dels centres cívics i... A veure, les escriptores catalanes, qui coneixeu? Em solen sortir la Caterina Albert, la Mercè Rodoreda, la Montserrat Roig i la Maria Mercè Marçal. Són, i després aquí es parlarà de la Maria Mercè Marçal també, no? Són les escriptores vives en la memòria social. Quan comences a parlar d'altres autores costa més. A vegades surt la Capmany també, no? Sobretot després de l'any Capmany, perquè les efemèrides... efectivament tenen aquesta funció essencial en un país desmemoriat com el nostre de tornar a posar damunt de la taula de l'actualitat les escriptores i els escriptors. Clar, la Montserrat Roig és una dona que nascuda l'any 46, a partir dels anys 60 te la trobes a tot arreu. I a tot arreu vol dir que treballava a l'enciclopèdia, que va ser a la Caputxinada, que va estar a la tancada de Montserrat contra el procés de Burgos, que va formar part de la represa del PEN a Catalunya, que va formar part de la renovació de l'Ateneu barcelonès. La Junta es va renovar en bona part gràcies a la seva acció, que a més estava a les primeres jornades de la dona que es van celebrar el maig del 1976 al Paranimf de la Universitat de Barcelona. O sigui, una dona que era tot arreu perquè no entenia la cultura sense aquest compromís fonamental, no? Després és una autora premiadíssima. Estant tancada a Montserrat, li donen el Premi Víctor Català per Molta roba i poc sabó i tan neta que la volen. L'any 76 guanya el Premi Sant Jordi amb El temps de les cireres. Després, amb Els catalans als camps nazis, del 77, guanya l'any següent el Premi de la Crítica Serra d'Or. El 1986 és Premi Nacional de Literatura Catalana per l'Agulla Daurada. Clar, té una trajectòria molt curta, va viure 45 anys, però són uns 45 anys allò d'un no parar, no? A més, és periodista, i no només col·labora en nombrosos mitjans del moment, no? Sinó que, a més, fa aquesta primera, no? Entrada de la cultura catalana a Ràdio Televisió Espanyola amb aquesta sèrie fonamental d'entrevistes que després la van vetar, a més, vull dir que era un personatge polèmic. Per cert, ja que hi ha el Xavier Pla aquí, hem parlat del Josep Pla, també és famosa l'anècdota que el van a veure i el Pla li va dir, vostè, per què es vol dedicar a escriure amb aquestes cames que té, no? No? Totes aquestes coses també circulen, se sap, no? Que la Montserrat Roig va haver de
lluitar contra el fet de ser una dona guapa i tenir unes cames estupendes que feien que hauria pogut treballar de vedeta al Paral·lel, no? Sembla, doncs. En fi, però ella ho portava, diria jo, amb molta gràcia, no? L'àlbum de fotos de la Pilar Aymerich, no sé si l'han vist, que té aquelles fotos amb el ventall i, en fi, a mi em sembla un personatge molt interessant també des d'aquest punt de vista, no? Des dels anys 30 les escriptores no havien reivindicat el fet de ser llestes i guapes, no? I em sembla que és un personatge interessant en aquest sentit i que va tenir una funció social en aquest sentit molt significativa, no? Era una figura pública que demostrava que les dones, a part de guapes, podien ser intel·ligents, no? Que és una cosa que sembla òbvia, però que no ho era tant, i jo diria que encara no ho és tant, però vaja, en fi. Llavors, des de l'àmbit periodístic, clar, és una autora molt coneguda perquè surt a la televisió i l'any, a veure la xuleta que això m'ho he apuntat, l'any 81 guanya el que aleshores s'anomenava Premi Òmnium de Ràdio i Televisió justament per un programa Líders, no?, a la televisió catalana, que encara estava dins de la televisió espanyola perquè TV3 encara no existia, no? I l'any 2018, significativament, l'Ajuntament de Barcelona crea els Premis Montserrat Roig de Periodisme i Comunicació Social. De Periodisme i Comunicació Social. Però, a més, és una autora que té una producció literària de qualitat i, per mi, aquest, l'última pregunta que podem fer per, no?, per promoure millor, garantir millor la prosperitat de la prosperitat m'ha sortit, m'ha traït l'inconscient, i la posteritat de la Montserrat Roig, per mi aquí hi ha un tema, no? És el tema de la valoració de la seva obra literària. Després m'hi referiré també amb una anècdota personal, no? Doncs és una producció que parla de la història del país i de la condició de la dona per assimilar el passat, situar-se en el present i mirar cap al futur, però també parla de la condició humana i diguem que ho fa en unes obres que jo em discutiré amb qui sigui, quan sigui i on sigui, amb un nivell de qualitat que no té dubte. Sí? El que passa, que hi vaig a l'anècdota, en un simposi celebrat a la Universitat de Barcelona l'any 2000, al gener del 2002, amb motiu dels 10 anys de la mort de la Montserrat Roig, jo vaig sentir dir, no m'ho van dir a mi directament, ho vaig sentir per casualitat, és que a la Roig el periodisme se la menjava, no? Vull dir que hi ha aquesta imatge que, com que va haver de viure del periodisme i no es va poder dedicar només a la literatura, a veure quin escriptor català es pot dedicar només a la literatura, potser part del pla, no? I la Rodoreda cap al final de la seva vida i no fer altra cosa, o el Josep Maria Folch i Torres, no? Doncs, clar, però jo no veig aquesta, d'alguna manera, aquesta distorsió en l'obra literària pel pes de l'obra periodística. Al contrari, em sembla que es complementen fenomenalment bé, no? Aleshores, a més, és una autora que també fa assaig. Ara, Edicions 62, acaba de publicar Fresquet, fresquet, món hetero, que és la traducció del Tiempo de Mujer, que és un text que va escriure en castellà en el seu moment, no?, de reflexió feminista, i té aquest llibre deliciós, El digues que m'estimes, encara que sigui mentida, que és l'últim que va publicar, que després m'hi referiré, no? Quan vaig pel món no és només una autora coneguda i recordada, sinó que és una autora llegida. Els seus llibres surten en préstec de les biblioteques. També ha estat una autora que ha estat lectura prescriptiva a secundària, no? Amb la Rodoreda, El temps de les cireres o Ramon Adeu es llegien en uns determinats moments. De fet, els dos llibres formen part de la col·lecció Educaula, no?, d'edició 62. Bé, també en vida ja va ser una veu de referència en l'anomenada generació literària dels anys 70, amb el Terenci Moix, sobretot, eren com els nens mimats, no?, de la nova fornada d'escriptors, però a més també va ser un dels noms més destacats en la nova narrativa d'autora, al costat de la Carme Riera, la Isabel Clara Simó i la Maria Antònia Oliver, no? I ara ja només ens queda la Carme Riera, viva, no? Però en aquells moments, en vida, jo crec que ja va ser la Montserrat Roig reconeguda com a tal. Però és que a més la Montserrat Roig, te'n vas a Sants, a un acte que ha muntat una associació de no sé què, reivindicant no sé quantos, i si hi ha una autora que surt, és, ui, hi ha tres minuts només, mare de Déu senyor, és la Montserrat Roig, no? Per tant, me'n vaig directament, quins han estat els agents de la seva
difusió, coneixement i divulgació. Tots. La universitat, les institucions, els equipaments culturals, les associacions i les entitats, les biblioteques, els centres educatius. No? Si entreu a Traces, la base de dades de llengua i literatura catalanes, hi ha 432 registres sobre la Montserrat Roig. El CECU, que el catàleg col·lectiu de les universitats catalanes, com a matèria, eh? Montserrat Roig matèria, no autora. 107, volia ensenyar coses a Google, però no ho ensenyaré. Tesis doctorals, la Maria Àngels Francès, de la Universitat d'Alacant, la Yaoshka Xoxil Bautista, el Departament d'Humanitats de l'UPF, ha fet una tesi sobre ella i la Gioconda Belli, dirigida per la Dolors Uller i l'Helen Rufat. No? Hi ha també a la Universitat de Venècia una tesina de màster que va dirigir l'Enric. En fi, a la Universitat de Xile s'han fet treballs sobre la Montserrat Roig. No? Normalment se l'estudia amb altres autores també, però vaja. En qualsevol cas, és una autora que es coneix, que s'estudia a la universitat. Jo he anat a una universitat a parlar sobre la Montserrat Roig, al grau d'Humanitats de la UPF. La busques a la xarxa, avui en dia, si no ets a la xarxa no existeixes, i surt infinitat de material. Pel que fa als aniversaris, 10 anys de la mort, el 2001, aquest simposi Montserrat Roig, 10 anys després, organitzat per la UAB, la UB i la UPF. 20 anys de la mort, a les xarxes hi havia una pàgina a Facebook i un hashtag 20 aniversari Montserrat Roig a Twitter, que a les 12 ja tenia més de 100 contribucions de la gent. 25 anys de la mort i 70 del naixement, el 2016. Es publica la biografia de la Betsabé García i surten moltes altres coses. 30 anys de la mort i 75 del naixement. I avui en trobava un de 31 anys de la mort de la Montserrat Roig. O sigui, la gent se'n recorda cada any, el 10 de novembre, que és el dia que es va morir la Montserrat Roig. Hi ha hagut exposicions, n'hi ha una d'itinerant del Memorial Democràtic, el Col·legi de Periodistes i l'Associació de Dones Periodistes, perquè és una autora que suscita interès des d'àmbits i disciplines molt diversos, no? En una entitat cultural que es diu La Barraca de Piera, l'abril del 2023 tenia una exposició al seu local que es deia Montserrat Roig, 45 anys de vida, 25 anys de llegat. No? És una autora present al carrer. Hi ha carrers i places amb el seu nom a Barcelona, Terrassa, Sant Andreu de la Barca, Elx. Hi ha espais culturals amb el seu nom. L'Ajuntament de Barcelona té la sala d'exposicions Montserrat Roig. Hi ha biblioteques amb el seu nom, la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. La seva obra es reedita, edicions 62, té permanentment assequibles els seus llibres, no? I s'han publicat altres coses en altres editorials. Clubs de lectura, per donar unes xifres, només en el programa Clàssics Catalans d'Espais Escrits, que és aquesta entitat creada el 2005, que gombola tot de fundacions i cases museu d'escriptors, el 2023 quatre biblioteques poden demanar tots els escriptors catalans que tenen aquestes entitats, que són molts. El 2023 quatre clubs de lectura van demanar la Montserrat Roig, el 2022 sis, el 2021 quatre. I si busqueu Montserrat Roig a internet, que és el que volia fer, doncs és el que us deia al principi. Per acabar, com podem millorar i promocionar l'obra i la figura de Montserrat Roig? Considerar-la més literàriament, perquè sempre se la considera en relació amb el feminisme, des de la mirada de gènere, etc, etc. A vegades s'aplica el tòpic d'oblidada, invisibilitzada. És mentida, això. No és una autora invisibilitzada, però sí que està poc estudiada literàriament, perquè aquesta dimensió del compromís ha pesat més, no?, en els estudis literaris. No té un centre dedicat, els seus papers estan a l'Arxiu Nacional de Catalunya, potser es podria fer alguna cosa en aquest sentit, no? Els espais museïtzats, els centres d'interpretació sempre són importants, no? Hi ha algun cas vergonyós en aquest país, com el de la Lola Anglada, que va donar tot el seu llegat a la Diputació de Barcelona i encara espera tenir un museu, no? I després, jo crec que hi ha un tema amb les escriptores que hauríem de posar acadèmicament al seu lloc i socialment al seu lloc, que és el pes de la biografia. La Neus ho deia, no? Sempre van, no?, amb la vida de l'escriptora per davant. I després en el tractament hi ha una cosa anecdòtica i amb això acabaré, però ningú parlaria d'en Josep o d'en Salvador i vas pel món i tothom parla de la Montse i de la Mercè, no? Llavors, comencem a parlar de la Rodoreda i la Roig, si us plau. Moltes gràcies.
Molt bé, moltes gràcies, Neus, per... Neus Real. Real. Per... a través dels els terminis. I tenim l'última intervenció d'aquest matí, que és aquesta primera sessió. Gràcies. Que és de la Simona Skrabek, actualment professora a la UOC i nova directora de l'Avens. Sí, l'Avens continua. I que ens parlarà sobre el llegat de Maria Mercè Marçal. Gràcies. Moltes gràcies, Enric, Jaume, a tots que heu volgut que jo parli d'algú com Marçal. D'entrada demanaré excuses, jo no sóc experta en la seva obra, però sí que és veritat que he traduït dues de les seves obres, El desglàs i llavors també la novel·la de René Vivien, a l'eslové, i això em fa començar amb una frase d'aquella famosa inscripció de Franz Kafka al dietari seu de l'any 11, que correctament traduïda és sobre les característiques de les petites literatures i no les menors, on Kafka, així recordant-lo una mica parafrasejant-lo, diu: allò que passa en les grans cultures, els cellers invisibles de l'edifici, passa aquí en plena llum del dia. I llavors això és per mi la qüestió que voldria respondre avui sobre Marçal i la seva posterioritat. Hem de tractar, especialment en cas d'aquesta autora, qüestions que són, segons com, difícils de tractar i en algunes grans literatures no es tractarien a plena llum del dia, però aquí s'hi passa. I això també crec que ha fet la seva obra realment una obra com de les característiques d'aquestes petites literatures que és. Ningú dels meus predecessors avui ha parlat de les traduccions d'aquests autors. No els heu mencionat. Clar, la Marçal, si en alguna cosa pot competir amb Espriu, Pla, Roig o Rodoreda, és en les traduccions i en la divulgació internacional de la seva obra, que és molt superior a la presència seva, diguéssim, institucionalitzada en sistema català. I és realment això que veiem, que allò que creix i neix als marges dels marges té una capacitat de comunicació amb altres marges, que són molts en el món, i llavors això és com una manera que a mi m'ha inspirat de fer aquesta ràpida reflexió, només, perquè no em basaré tant de respondre les teves preguntes, m'haureu de perdonar, no, commemoracions, postuladors, què fer per millorar la seva presència, ho deixaré a banda, però crec que en aquest cas hi ha algunes preguntes prèvies i que les il·lustraré directament amb la seva divisa de ser tres voltes rebel, no, que és tan coneguda, per preguntar-nos qui realment es pot fer càrrec d'aquest llegat, és a dir, d'aquesta triple rebel·lió, i quina mena de societat necessitem per treballar el que l'autora volia despertar. Per anar-me a buscar, com que ara tots som ja tan digitalitzat, he anat a Wikipedia i he anat a la Wikipedia en espanyol, on a la nostra autora se la descriu, cito, poeta espanyola, activista en los movimientos feminista, nacionalista català i comunista. Llavors, això és exactament la traducció de la seva divisa en llenguatge, doncs no el qualificaré. Són quatre característiques, fixeu-vos, la primera és poeta espanyola i potser aquesta seria la meva primera observació així institucional, sisplau que algú es posi sistemàticament a Wikipedia i comenci a esborar a les presentacions de tots i cadascun dels autors que, no ho sé, ells ho aconsegueixen fer, sí, d'acord, però alguna cosa hauríem de fer perquè aquesta poeta espanyola en aquest cas realment fa mal. Però recordem la citació original, la seva divisa és nascut dona de classe baixa i de nació oprimida, i podem repassem aquests tres conceptes on estem. La primera, he nascut dona. Feminisme dels anys 70 i 80, quan ella comença a moure's, fer, escriure, ser una icona d'aquest despertar, no és el que tenim avui.
Una citació una mica inquietant, l'he trobat casualment aquesta setmana, he entrevistat la Mercè Picornell per l'Avens, precisament, i he trobat en un dels seus textos aquesta citació que dic ara. Molts d'aquests grups, és a dir, les dones que estudien la literatura de dones, no es plantegen com a centres d'estudi de la literatura catalana per ella mateixa, sinó que empren textos catalans des d'enfocaments, paradigmes, contextos europeus i mundials. Està molt bé, però és clar, aquí la focalització que perdem és aquesta triple divisa de la Marçal, que és dona, catalana i de classe oprimida. Així és que recordo un text realment interessant de Susan Watkins que analitza l'any 18 quins feminismes a New Left Review i parla de tot aquest procés als Estats Units que llavors era tan influenciat també la resta del món. Ens recorda ella, la pensadora, sobre la normativa antidiscriminatòria quan comença a sortir als Estats Units. Els exigien de ser o bé dones o bé negres, però no totes dues coses a la vegada, no? I aquí és realment aquesta és la pregunta, si els estudis de gènere que avui dia han crescut tant i d'alguna manera els celebrem moltíssim i tenen un suport institucional a vegades increïble des de les instàncies menys sospitoses, és a dir, des del poder de l'home blanc, mascle, d'aquells que tenen realment tot el poder, no és perquè s'hi han comprès que si les deixem a ser dones, deixaran de ser negres i pobres, o el que és mateix, deixaran de ser nacionalistes catalanes i comunistes. Llavors, aquest és un desarmament d'un moviment de conscienciació que cuidava precisament la diferència interna i la complexitat de ser dona, de possibilitat molt diferents de mirades i actituds. I llavors, ara, avui dia estem davant d'un moviment que és molt més una lluita universal, que vol dir que no és articulada, que segons com sona com un pur eslògan. I llavors, rescatar Marçal d'aquest fet de ser dona universalment parlant és molt difícil perquè cal avui remar contracorrent i posar de nou totes les qüestions incòmodes, mil vegades hi ha respostes un altre cop al davant. És a dir, què és ser dona avui? La Marçal ens ajuda a respondre-ho, però des d'una manera molt més trencadora del que estem potser acostumats a fer-ho ara. La segona qüestió, de classe baixa. Qui es pot o vol identificar encara amb la condició subalterna? Des de la perspectiva de commemoracions, podem celebrar el fet de ser pobres, de ser sense mitjans? És a dir, aquesta és una pregunta que, quan estudiem posterioritat, ens l'hauríem de fer de qualsevol manera, però a Catalunya aquesta qüestió, a més, topa amb uns dels relats més visceralment anticatalans. I és que els catalans serien vistos des de fora tots burgesos, tots uns burgesos, i la condició de la classe obrera i treballadora és el mite fundacional de la postguerra en aquest sentit que sigui pobre i petit no és part, és una doble negació, és a dir, excloure els exclosos en el sentit aquest de discurs sobre la normalització lingüística, possiblement a Catalunya, que obliga a aprendre el castellà com una llengua amenaçada, que posa el castellà, per exemple, en la situació d'una llengua amenaçada a Catalunya. És a dir, aquí estem entrant i circulant dins d'unes circuits ideològics molt, molt carregats i és molt difícil arribar a parlar de classe baixa des del punt de vista del català. Hi ha molt poc treball institucionalitzat fet sobre qui són els autors de classe baixa actuals a Catalunya, aquí, abans i sempre, i
el treball de dignificar aquesta condició i sobretot de donar-li veu, és a dir, de poder parlar des d'aquesta condició que avui dia encara s'ha agreujat la situació, evidentment, perquè al món global la immigració és omnipresent, finalment jo sóc una immigrant, ara que us parla aquí, no? I aquí també hi ha una tendència de pobresa, exclusió social, etc., identificar-la amb els nouvinguts i no amb aquells que viuen aquí des de sempre i que la seva condició social doncs, no s'ha millorat, la pobresa, l'atur, etc., afecta tant els que són, tenen 16 cognoms catalans com aquells que no en tenim cap. I llavors aquest discurs de classe baixa en Marçal també és molt difícil de posar-lo sobre la taula i de parlar-ne. Llavors, la nació oprimida. Tota la mecànica de sants culturals, ara acabem de tornar amb el grup de recerca de Jaume Sobirana de Bilbao, on hem parlat d'això, no sé quants heu teniu clar aquest concepte, el van desenvolupar dos investigadors, un islandès, Jan Karl Helgason, i un eslové, Marian Dovich, que es van trobar en un congrés com avui i van dir, ai, però si les nostres nacions fan el mateix, no? Ells tenen el seu Jonas i nosaltres tenim el nostre Preixeren i els venerem com un sant. I llavors van descobrir Verdaguer, etc etc. Qualsevol poble que aneu petit a Europa, veureu que els sants culturals són venerats, és a dir, hi ha tota aquesta institució que va des dels monuments fins a Mozartkugel, no? I els enterraments multitudinaris. Però tot aquest culte esbora l'evidència que fer cultura en una nació oprimida no és una festa. No, és un esforç que només té sentit si transforma aquesta mateixa societat. És a dir, si només tenim culte, poc canviarem. El que hem d'aconseguir és que aquesta literatura, aquests poetes nacionals, de fet, i ho han aconseguit, facin entendre la complexitat i ens facin també pensar en les coses que no pensem. I aquí la Mercè Picornell m'ha donat una idea molt bonica en un dels seus textos quan parla sobre la península ibèrica, literàriament parlant, i de quina manera ens relacionem uns als altres, les cultures. Ella diu, això no és una xarxa, en sentit de carreteres, d'autopistes, d'allò tot clar posat, ho venem d'aquí i d'allà, sinó que és un capdell embullat. És una cosa molt més complexa i aquesta imatge a mi m'agrada molt perquè quan fem relacions entre nosaltres no fem unes relacions nítides, sinó que fem zones de transició, solapaments, estructures embullades, circulars, reiteratives, i per això en l'obra de Marçal hi ha altres aspectes, no només aquests tres, que tampoc són molt poques vegades adreçats. El primer és lesbianisme, és a dir, ella no és només feminista, sinó que la seva cultura, la seva literatura és clarament una literatura sàpfica que parla d'aquests sentiments, i llavors com integrar això en els nostres discursos, és a dir, que ara això ha de ser llegit només per la gent que sent així, o què ens aporta als altres aquesta lectura, de quina manera ens hi hem d'obrir, i és precisament el que a mi em va donar Marçal, l'experiència que em va donar és acostar-se a algú que és molt diferent de tu, no? Que entendre això, i també recordo que la meva traducció, quan vaig presentar això amb un club a Eslovènia, que eren 4 o 5 persones, la intensitat de connexió, potser no l'he viscut mai, com amb aquelles lectores de Marçal, perquè per elles això era vital trobar algú que els podia rescatar de la seva marginació. No? I finalment, l'última cosa que també amb Roig, evidentment, Neus ja ho has explicat, l'altre contingut que no en parlem i no sé com parlaríem a través de les celebracions, és el fet que ella mor amb 46 anys, no? És a dir, és una altra d'aquestes morts i podem aventurar-nos, hi ha un llibre que parla sobre el seu pòstum, però que parla sobre el seu procés de malaltia, de càncer, però això fa molt mal. És a dir, això no es pot celebrar, aquí hem de trobar una altra manera. I recordareu l'entrada a la seva novel·la sobre René Vivien, el títol és Etruat,
no? És aquesta figura musical que abans de poder arribar a un esclat de música del que sigui, hem de passar per un lloc estret, guanyar-nos el dret d'accés. I en l'obra de Marçal jo crec que és una mica això, guanyar-te aquest dret d'accés, d'esforçar-te per poder-ho comprendre, i acabo amb, no podria ser diferent que amb Itamar Evenzohar, i la seva idea que hi ha, la literatura té dos usos, no? Un és l'ús del bé, del patrimoni, que és el que hem estat parlant aquí, i l'altre seria com eina, no? I aquí a Marçal em sembla que si hi ha una entrada és l'eina de coneixement, de poder parlar d'allò que és realment difícil. Però també diria que com a patrimoni, jo no he esmentat ni gent ni institucions que se n'han ocupat, però diré un apunt que es podria millorar. Aquí a la Casa Veïna, a la Biblioteca de Catalunya, guarden el seu llegat, tot el que ella tenia, no en escrit, no en els papers, sinó dins de l'ordinador, i vas, demanes, t'ho porten, un índex molt complet elaborat per Lluïsa Julià, i llavors te donen un CD que no pots obrir, perquè és d'un Windows antic i que ells no tenen cap màquina a la biblioteca i tu no la tens, i llavors te'n vas a casa, i jo estava fent així, ara sabré què feia Marçal Alpen, per exemple, amb escriptores, i m'he anat a casa sense poder obrir això. Aquesta també és una petició formal, feu imprimir i guardeu-lo en paper. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Simona. Bé, ara, després d'aquesta sessió, aquestes cinc contribucions estupendes, tenim uns breus minuts de pausa i a les 12 reprenem amb el debat. Acabem la sessió d'aquest matí amb un breu diàleg o preguntes del públic entre els cinc ponents o presentadors d'aquest matí. Jo crec que ha estat molt productiu amb els comentaris que he anat sentint ara, eren tots molt positius, i potser a mi personalment m'ha encantat perquè s'ha demostrat la teoria del caos, que tu fas una proposta i després la gent se la salta. Però de tota manera us agraeixo, però una mica sí que l'han seguit. Llavors, si hi ha algú que vol preguntar, que vol fer alguna intervenció, Cesc. Bé, moltes gràcies. A mi m'agradaria saber si algú té una idea de si existeix alguna mena de, diguem-ne, d'antropologia de la posteritat. És a dir, per què la posteritat a cada moment és diferent? La posteritat per als 2.000 lectors fidels del Pla no pot ser la mateixa que la posteritat per als lectors de la Marçal o els lectors de la Roig. I els lectors de la Roig, o els amics, o els coneguts de la Roig, de les Cames Fantàstiques, no poden ser els mateixos de la Rodoreda, que encara viu fora. O sigui que la posteritat també es fa perquè en cada moment els condicionants d'aquesta posteritat són diferents. I la lluita antifranquista de la Roig no és la de la Marçal, ni és la de la Rodoreda, etcètera, etcètera. Si existeix alguna manera de conformar això. Qui s'atreveix aquí? Ens ho poses molt difícil, eh? Puc contestar jo? Home, per això t'hem convidat, José. No, a mi no m'ha convidat l'Anna Maria Saludés, per filològica precisió. Francesc, jo crec que la posteritat i la varietat de posteritats a les quals tu has al·ludit és perquè cada cop la posteritat recupera una cosa i en perd una altra. I llavors potser en aquest
passeig pels boulevards de la posteritat, s'ha perdut una cosa que no ha sortit tret, potser, al·lusivament per part de la ponent que ha parlat de Salvador Espriu. Perquè Salvador Espriu, diem, no pot parlar-se de la seva posteritat sense parlar de la seva actualitat. I la seva actualitat anava molt lligada, i ella ho ha dit, ho ha recordat, per la presència d'un partit que era el PSUC, que era l'únic partit tret d'alguna cosa que podia acontèixer a Iugoslàvia, l'únic partit gramscià fora d'Itàlia, donat que tampoc a Itàlia n'hi havia molt de gramscisme autèntic. No? Aleshores, clar, el context de l'Espriu venia molt condicionat per fet que hi hagués un rerefons, que podia ser el rerefons del Bertolt Brecht, posem per casualitat. I el Brecht, ja sabem que un cop recuperada la democràcia a la DDR, han tancat el teatre Bertolt Brecht. Punto. Jo, la Núria Perpinyà, sóc. Contestant amb això que deies a parcerisses, que amb els estudis de recepció hi ha com... O sigui, perquè hi hagi posteritat, pot passar dues coses. Una, normalment, el més normal, és que l'escriptor ha de tenir èxit en vida, que és el que hi hauria en tots aquests casos. És a dir, si un autor ha tingut força èxit en vida, si més no, en una comunitat interpretativa com pot ser la intel·lectual, i si a més és la popular per edats, etc., doncs tot això li anirà millor. Si ha tingut polèmica, doncs tot això anirà plovent sobre mullat. Ara, d'un escriptor que ha tingut èxit en vida, també pot passar que després desaparegui i sigui una fama. És a dir, no tots els escriptors que han tingut, o els artistes que han tingut èxit en vida, després la podran continuar. S'haurà de veure si les comunitats d'interpretació continuen. Aquest és el cas més normal. Però després molts escriptors intenten, sobretot els escriptors que no tenen èxit, sempre hi ha aquesta... l'altra opció, que és l'opció romàntica, que és l'écriteur méconnu, no? El desconegut. Trobarem una perla que ningú ha conegut. D'aquestos, clar, això ja és jugar amb una loteria, això és molt, molt difícil, però n'hi ha molt pocs. N'hi ha molt pocs de trobar, de fer un rescat, però algun hi ha. És a dir, que l'escriptor totalment desconegut, recepció zero, vol dir que gairebé ni els amics, que ho té només al calaix, d'això n'hi ha molt poquets. Normalment són els casos de la taula. Jo voldria aprofitar només per fer una pregunta sobre Espriu. La pregunta concreta és per què no va agradar la posta en escena de Brogi? Què és el que li retreien? Sí, jo penso que, clar, quan Salvat fa les seves propostes escèniques, fa servir un model... doncs que és fa servir aquest model de distanciament, diguéssim, de les alemanyes, i llavors ja estàvem, diguéssim, jo crec que el públic estava molt, molt mentalitzat que el que havia de trobar és aquesta proposta molt més distanciada. Després també, clar, hi ha un altre element, que és que, com que era un format molt més intimista, si ho volem dir així, hi ha el problema que no es va fer la sala gran, llavors hi havia la cosa una mica de... que no l'estem posant a la sala gran, no li estem donant la importància que té, però a parer meu, i ho vaig descobrir Espriu per aquest muntatge, per tant, potser tampoc no sóc del tot objectiva, però a parer meu sí que havia fet una feina molt bona de comprendre el text, que en el cas de Primera Història d'Ester això és molt important, però crec que és com que ja s'havien establert unes formes que les havia establert, sobretot Salvat, que en veure aquest imaginari que Brogi l'havia trencat,
doncs una mica creava com una certa sensació de perversió, si se'm permet fer servir la paraula, penso jo. Però vaja, a més crec que quan és una obra que d'alguna manera, per molt que sigui una obra, jo crec que és una de les, no sé si la més, però una de les més hermètiques, sens dubte, de la literatura catalana, però per alguna raó té també una part que forma part del nostre imaginari. Aleshores crec que moltes vegades com a espectadors ja tenim una idea preconcebuda i més feta a través dels espectacles que ja s'han fet, i crec que Brogi no va seguir aquest fil, cosa que jo trobo que, no estic dient que no tingui defectes al muntatge, però trobo que és el que és una recreació, però ens costa encara, quan podem veure una recreació de Sòfocles o de Shakespeare i no passa res, però Espriu és com si, Espriu o qualsevol altre, com si hi hagués alguna vena que d'alguna manera toqués alguna fibra, i crec que això hi té molt a veure, penso, però és una opinió personal. Sí, jo volia reiterar el que ha dit abans el Jaume Subirana, agrair als participants. Jo crec que hi ha gent que podrà tenir la sensació que ha sigut això un menú degustació, no els hem donat l'oportunitat de desenvolupar cap d'aquests temes, però crec que per part del grup que organitzàvem sí que hi ha una sensació de que això demostra la línia de treball del projecte. És a dir, perquè el Jaume ha fet una descripció molt mínima dels objectius del projecte, però una mica la tesi hi té a veure amb el que el Francesc preguntava fa un moment. La tesi darrere, o la hipòtesi darrere del projecte, és que en certes literatures, no necessàriament en totes les literatures, en sentit en què deia la Simona, en certes literatures, i el projecte s'enfoca al voltant de les literatures perifèriques peninsulars, la catalana, però també la basca i la galega, en certes literatures, no, el reconeixement dels escriptors té funcions socials i polítiques específiques que són diferents de les que poden tenir ara, no, els grans estats-nació, no, molt consolidats. La tesi seria que davant d'una pèrdua d'hegemonia de la literatura com a sistema dintre de la cultura contemporània, en certes societats, no, aquesta funció es manté. I aleshores, potser del que es tracta precisament no és de pensar què és el que fa que un escriptor o escriptora arribi, no, a tenir aquesta posteritat, sinó quina és la utilitat que la societat troba, no, en certs escriptors o escriptores. És a dir, la selecció que hi ha aquí té molt a veure amb a quin ús social poden respondre, no, tant en termes polítics, de tota mena de polítiques de gènere i polítiques de classe, però també, no, en termes d'un determinat públic que sintonitza en algunes èpoques sí, en altres no, perquè clar, és cert que els gustos dels públics canvien. La persistència d'això en alguns casos també és simptomàtica, que dintre d'això hi ha unes certes constants. Jo crec que aquesta és una mica la base teòrica i la preocupació darrere de dir què és el que intentem. Bueno, aquí jo crec que podria donar més de sí la discussió, molt més de sí, podríem estar una setmana amb aquest tema, però i afegir altres escriptors, però heu confirmat, no, la línia d'aquesta hipòtesi de treball, de que, no, cadascun d'aquests escriptors fa aquesta aportació, és socialment útil. I això mateix, no, de la recepció problemàtica i les friccions que produeix un escriptor quan és posat en escena, no, i això té a veure també amb el tema de la Rodoreda, com la Rodoreda, les posades en escena de la Rodoreda, en si sobretot de la Plaça dels Diamants, són constants, el pas a la televisió, com això genera friccions, té a veure, com deies, en el lloc que ja ocupen en un imaginari. Aleshores, això ja vol dir alguna cosa, no? Gràcies. No, només volia dir en aquest sentit.
Gràcies. En aquest sentit, no, l'adaptació al cinema de Betriu de la plaça del Diamant, jo crec que té un gran impacte social a l'hora de conformar aquesta idea cursi de Rodoreda, perquè és una adaptació molt cursi, que es carrega sobretot moltes escenes de violència psicològica del Quimet cap a Colometa. No? Hi ha una operació en aquesta pel·lícula d'apropiació nacionalista de Rodoreda i de la plaça com a novel·la republicana en un moment en què TV3 s'està creant i calen aquest tipus de continguts audiovisuals. I d'alguna manera, durant molts anys, la pel·lícula va substituir a l'imaginari col·lectiu dels catalans la plaça. Per tant, és interessant això, no? Sobre les adaptacions al teatre, crec que hi ha una inflació, en el cas de Rodoreda, no només de la plaça, però és que sempre la narrativa s'oblida, i això, aquesta reflexió, no? L'idea que l'Anna Maria Saludes, ho hem comentat moltes vegades, que també és dramaturga, que també té obra de teatre. No, no representem el seu teatre, però hi ha aquest boom, aquesta inflació de les obres dramàtiques, com l'interès excessiu per la vida, i crec que de tots els autors dels que hem parlat aquí, segurament de tots els autors catalans, Rodoreda és la que està més sotmesa a usos no literaris. No? Aquesta nova apropiació que ara el Santos Unamuno treballa, ja no és només un símbol nacional, sinó és una marca, no? És una marca, és un ídol cool, és pop, és tota aquesta cosa, no? Bé, ja està. Ana Maria. Puc? Bé, jo soc una mica anecdòtica, tot i que aquest microcol·loqui realment s'amplia de seguida, comences a parlar i no s'acabaria mai, no? Però a mi m'ha fet reflexionar, o m'ha fet gràcia, quan el Xavier Pla ha exposat les xifres del que va editar i guanyar, gràcies al Verger, suposo, bueno, l'Edicions Destino. Mentre per la Rodoreda tenim un embolic molt gran, perquè tenia un editor genial, però una mica especial, que feia unes edicions estranyes, no sabem els tiratges, quins eren, quins no eren, 2.000 exemplars, no s'ha sabut mai el què. També va arribar a guanyar diners la Rodoreda, però una mica més tard, que en Pla, jo crec, no. Però això dels diners és interessant, perquè també és un tema que no se m'ha fet pensar, i no solament, sinó que també s'allarga amb l'Espriu. Però amb l'Espriu i la Rodoreda hi ha unes altres coses. Que mentre el Pla oficialment va despreciar una mica sempre, sembla que va despreciar la rodolada, no sé què deia, segons la Carme Riera, però ja, no sé, diuen que en el famós premi es va posar fet un gall de panses dient que això, aquest Colometa, que era una animalada, que era un tigulo de sardana, no sé què va dir. Però també són, ho va dir, no ho sabem si és documentat. Però en canvi, l'Espriu, tot i que estripava la correspondència que rebia, jo he publicat les petites cartes que hi ha entre ells dos, i fa gràcia perquè ell estripava les cartes de la Rodoreda, però la Rodoreda va fer unes còpies, podem reconstruir-la, és molt breu, a més. Però sembla mentida la cura que li té des de que ha guanyat el Premi de les Lletres Catalanes i li diu que vagi en compte amb els envejosos i amb els d'això, que hi ha molta mala bava pel món, o sigui, la vol protegir. Em sorprèn perquè l'Espriu també era un personatge una mica estrany, potser també misògin, però bé, plego. Gràcies. Sí, no, molt ràpidament. Deixeu-me fer una prèvia que per reflectir... S'ha de pitjar? No, ja està, no? Curiosament, Pla, que a qui no li agradava el teatre o trobava que el teatre no era mai creïble i que els actors impostaven la veu, curiosament és un dels autors més posats en escena, perquè tenim Flotats, tenim Boadella, tenim Joan Oller, tenim Narcís Comadira fent una obra en què apareixen Pla i Rodoreda. Curiosament, la presència de Pla en els teatres és més del que es podria pensar. No? No, només volia felicitar l'Antoni i en Jaume i l'Enric i a tots els que esteu implicats en aquest projecte, perquè realment crec que és interessantíssim i jo no ho he teoritzat en cap moment i per tant em sumo a ser lector o espectador dels vostres treballs. Només volia fer una reflexió sobre el que ha dit en Francesc i el que ha dit en Giuseppe. No?
I ara no em vull avançar a la taula sobre Gabriel Ferreter, però com que em fa l'efecte que Ferreter ens dona moltes lliçons, no només, en el millor sentit de la paraula, no només sobre com llegir, sinó també com entendre la societat literària catalana o les relacions de la societat amb la cultura catalana. I precisament una de les lliçons que ens dona Gabriel Ferreter precisament és que, és per dir-ho d'una manera molt ràpida i senzilla, és que la necessitat de que els escriptors siguin independents, no? És a dir, la independència de l'escriptor, del creador, ha de ser el primer pressupòsit. I la dificultat que té un escriptor català dins de la societat literària catalana per mantenir aquesta independència. I Espriu és un cas molt clar, la Roig també, i també ara pensàvem en Baltasar Porcel, no? Fins a quin punt, quan en Baltasar Porcel es dedica, s'acosta al poder i surt perdent la literatura, no? Fins a quin punt Porcel és un gran escriptor que en un moment determinat es crema perquè s'acosta als diners i s'acosta i es ven relativament barat, no? Però no és un judici moral, vull dir, jo què sé, no? Però sí que és un judici literari. Em fa l'efecte que els últims 25 anys de la literatura de Baltasar Porcel és notòriament inferior al seu començament, que és esplèndid i de primer nivell. I per tant, a mesura que anem posant sobre la taula, o podríem anar posant sobre la taula, evidentment l'Anna Maria ho diu, això seria interminable i podríem estar-hi una setmana, però seria una setmana molt interessant des de molts punts de vista. Des de molts punts de vista, no? Fins a quin punt l'apropiació nacionalista o catalanista de la figura de Salvador Espriu va en detriment de la qualitat literària de l'Espriu? Fins a quin punt, tu també ho has remarcat i és molt interessant, fins a quin punt, si només llegim Rodoreda des d'un biaix... Roig, perdona. No, ja. Fins a quin punt, és a dir, no critico, és a dir, em sembla que és el que s'ha de fer, no? S'ha de reivindicar la Roig i la Maria Mercè Marçal també des d'altres punts de vista i des d'altres perspectives, però fins a quin punt això fa que la seva obra literària no sigui prou reconeguda, prou discutida, prou estudiada, no? I fins a quin punt és inevitable que l'escriptor català quedi enfangat en aquestes qüestions, i per això jo m'he permès posar aquelles dades i aquelles xifres, perquè el que també trobo a faltar, i ara ja acabo, i ara això és, tots recordeu aquell article d'en Jordi Castellanos sobre el mercat literari i el projecte nacional dels anys 20, eh? Cultura nacional i mercat literari. I, ostres, si tinguéssim aquell mateix article dels anys 60, dels anys 70, dels anys 80, dels anys 90... de finals de segle i de principis de segle XXI, i poguéssim començar a saber de què estem parlant quan parlem de vendes, xifres i vendes del mercat literari, crec que també seria complementari per entendre moltes coses, perquè jo no sóc ningú per jutjar amb Baltasar Porcel, però si tu vols viure d'escriure i no vens llibres, doncs al final et fas amic d'en Pujol, no sé, és que jo què sé, perdó, però vull dir que necessites professionalitzar-te d'alguna manera, i si amb la columna de La Vanguardia no en fas prou, doncs t'acostes al poder, i quan t'acostes al poder, el poder se't menja, se't menja literàriament perquè perds la independència, no? Bé, no ho sé, només és posar sobre la taula algunes coses. I jo vull posar també en aquest sentit de les vendes una qüestió fonamental, que és el que han representat les lectures prescriptives de secundària des dels anys 80 cap aquí, que ara han desaparegut en el nou currículum, ja no hi ha lectures obligatòries, però jo això m'ho he mirat en relació amb la Rodoreda per una cosa que he fet últimament, i els anys que es llegeix Mirall Trencat o La plaça del Diamant als instituts, les xifres de vendes de llibres pugen fins als 20.000 exemplars per any, per exemple. Clar, això vol dir que quan els escriptors, no, els que entren a la posteritat, entren al cànon i des dels anys 80 cap aquí són llegits als instituts, l'any que són llegits als instituts, les xifres de vendes pugen, per exemple. No? I seria molt, molt interessant tenir aquestes dades editorials, perquè aquest també és un factor que fa que siguin més coneguts els escriptors o més odiats. És igual, no hi entrarem aquí, no? No hi entrarem, però que hi ha molts factors que incideixen en un mercat petit com és el nostre
I en aquest cas, per exemple, les diferències són brutals. O sigui, un mateix llibre de la Rodoreda, que pot estar venent 2.500, 3.000, 1.800 exemplars de normal, a la que és lectura obligatòria, en ven 20.000, que és una animalada la diferència, no? Aleshores, fins i tot en el cas d'aquests escriptors que ja venen de per si, no? Com l'Amplà, o l'Espriu, o la Roig, o la Marçal, o la Rodoreda, doncs resulta que també hi ha altres factors que incideixen aquí. I després, pel que fa a l'antropologia de la posteritat, jo entenc que, evidentment, els estudis sobre la recepció, totes aquestes mirades multidisciplinàries que tenim ara, no? Des dels estudis de gènere, els estudis culturals, la història de la literatura, et van donant totes aquestes peces, tots aquests elements que expliquen per què una determinada projecció pública també pot canviar, no? Es pot modificar al llarg dels anys. I, per exemple, les lectures acadèmiques, jo crec que avui en dia tenen poca incidència social, però les commemoracions, les adaptacions teatrals, que el teatre és un mitjà de divulgació espectacular, sí que incideixen. I penso en el cas del Rossinyol i l'alegria que passa, que no sé si l'heu vist, que no faré cap comentari, perquè no ho vull fer en públic, però després en privat, si voleu, ja us diré què me'n sembla. Però ara tothom sap que el Rossinyol va escriure una obra que es diu L'alegria que passa. Però si has anat a veure l'obra, pots pensar quin Rossinyol, no? De la Rodoreda teníem la Cursi, la Gore, de la Roig tenim la guapa, la periodista, la compromesa, la feminista, no? Però vull dir que en aquest sentit hi ha molts elements que fan que la imatge que l'escriptor projecta en vida, que també ve determinada per múltiples elements circumstancials, clar, no és el mateix la Rodoreda a l'exili que la Roig aquí, no? Als anys 70. Llavors, després s'hi afegeixen, no? Tots aquests usos i aquests elements que venen donats per moltes circumstàncies i molts elements, no? Jo crec que estudiar això, que és complexíssim, és molt complicat, però justament des d'aquests projectes que hi entren des de mirades, no?, diverses, avui en dia tenim molta més oportunitat de comprendre-ho més a fons, no? Tot i que també el nostre món és cada vegada més complex, i aleshores si entres en les xarxes, que més això és fungible i desapareix, hi ha molt de material que ara el perdem si no el recuperem al moment, no? Però sí que és cert que això, que es produeixen uns canvis i unes transformacions i unes percepcions que tenen a veure amb múltiples factors, no? I el cànon, per exemple, les autores han entrat en el cànon d'una manera salvatge en els últims anys, no? No, volia dir sobre això de les vendes quan és lectura obligatòria secundària, no? Però clar, no deixa de ser un públic captiu i que durant molts anys ha contribuït a que no es prengués seriosament, potser, o no prou seriosament, la dificultat de Rodoreda com a escriptora i en l'àmbit acadèmic. Estic parlant d'abans, el 2017, perquè era la lectura de secundària. Rodoreda era la lectura obligatòria de secundària. No? Però és veritat que la incidència social dels estudis acadèmics ara ja no és el que podia tenir fa unes dècades. Però clar, i aquest, no, és un moviment que fa pujar les vendes, però també conforma i té un impacte en fins a quin punt es pren seriosament. La trivialització. Exacte, no? I ara s'ha portat amb les xarxes. Sí. No? Està ple de memes, no? D'aquests, Quimet, Colometa, Natàlia, un mirant el cul a no sé qui, sí. Unes coses, no? I clar, ensenyes això a la universitat i mira, Neus, i t'ensenyen doncs, els memes que han trobat, no? O sigui, clar, és el nou mode. Sí, jo afegiria aquí també el que una mica he volgut subratllar amb la meva intervenció, que és una reflexió, jo soc part d'aquest grup i realment hem començat a fer moltes coses, que d'entrada la resposta a la pregunta de Francesc seria si això s'ha estudiat amb aquesta figura de sants culturals, no? Perquè hi ha fins i tot una graella feta que han de complir aquesta condició i amb això passaran a posterioritat segur, però funciona amb poetes romàntics, funciona amb literatura del segle XIX, funciona potser fins a la Segona Guerra Mundial, però
a partir d'un moment no funciona i sobretot no funciona per autors que són marginals, no? Que en certa manera no han ocupat una posició que seria centralitzable, com és per exemple el cas de la Marçal, i llavors això és molt difícil que aquests autors siguin estudiats, llegits, transmetre'ls a les noves generacions, no com, com un sang cultural que venerem, sinó com aquest contingut que en certa manera s'ha d'aprendre. No? I us donaré un molt breu exemple de literatura eslovena, el nostre Preixer, el nostre Verdaguer, va fer un sonet superfamós a la seu poble natal, que és tot en condicional. Si jo no hagués sortit d'aquí, tindria una dona que seria verge, estaria treballadora, tindria no sé què, no sé què, i acaba. I tindria, i Sant Marc aquí al costat, l'església, m'avisaria si hagués de pedregar. No? És tot. I llavors ens salvaria. I van brodar en aquesta església de Sant Marc unes dones del poble, Sant Marc, salva'ns. És a dir, que el poble, vulguis o no, allò que és complicadíssim per un poeta, ho tradueix, ho ha de traduir per fer-se el seu en un missatge molt més senzill. No? I aquí tots els que heu parlat, hi ha un punt en el qual veiem que perquè nosaltres hem llegit Roig, Espriu, Pla, o Rodoreda o Marçal, no és el que ens trobem amb el branding d'avui dia amb tot això. No? I llavors aquest és una mica la feina d'estudis, penso, literaris. Sí, si em deixeu afegir una coseta més, els clubs de lectura fan molt bona feina en aquest sentit quan hi ha programes que permeten que hi vagi gent experta a guiar una mica, perquè jo, per exemple, he fet molts clubs de lectura de la Rodoreda i una de les preguntes habituals és: era mala mare, la Rodoreda? I jo els dic, a mi m'és igual si era mala mare o era bona mare, però és el tema aquest, no? Llavors, si hi ha la possibilitat que hi hagi incidència social d'aquestes mirades altres, no? D'aquestes, perquè no hi hagi aquesta trivialització, aquesta percepció necessàriament simplificada sempre, quan un club de lectura va fent un recorregut, i això ho he vist, els clubs de lectura que porten 12 anys llegeixen molt millor Rodoreda, he anat a algun que els he dit, no sé per què em necessiteu. I m'he alegrat molt de poder-ho dir, no? I en canvi, els que et pregunten, érem a la mare, dius, vinga, comencem, no? I ja està. Però vull dir-te que en aquest sentit, totes aquestes iniciatives més socials, no?, poden fer una funció molt, molt interessant en la línia del que deies també, Simona. I des d'aquí faig una crida també a la gent dels àmbits acadèmics i a trepitjar carrer i a fer trinxera, perquè fa falta i perquè això ajuda molt a la gent, no? Llavors et diuen, ostres, ara em tornaré a llegir el llibre perquè m'has donat una perspectiva completament diferent, no? I llavors això tens la sensació que realment fa efecte, no? Molt bé, gràcies. Una última pregunta i passem a la... Gràcies per les intervencions, que han estat enormement interessants. És agafar el fil del que plantejava en Parcerisses i per fer-li una pregunta a la Neus Penalba, perquè encara no hem pogut llegir el seu llibre, i ho he vist amb una certa ansietat encara no haver-lo pogut llegir, però m'avanço a veure si em pot respondre. A mi em fa l'efecte que hi ha obres que esperen el seu moment i que quan això connecta... que el Francesc plantejava, fa que el present construeix la posteritat. Val? I a mi hi ha pocs casos que em fascinin tant com entendre què va passar l'any 17 amb La mort i la primavera, perquè és una novel·la enormement complicada, però que la manera com l'editorial, com Club Editor, la va, en els paratextos la va oferir, estava concebut perquè això connectés amb un moment determinat del país. I va funcionar. Si no recordo malament, va ser, com que estudiava aquestes coses, va ser l'escollida la millor novel·la de l'any a La Vanguardia l'any 17. Val? Una novel·la tan estranya en tants sentits, i sobretot des del seu punt de vista editorial, de sobte va tenir aquella visibilitat. I la meva pregunta és, què va passar?
Bé, no tinc la resposta, no? A mi també em va sobtar molt. Jo portava des del 2011 treballant sobre la novel·la i bé, va ser contradictori d'una banda, no? Però gràcies a això he fet un estudi sobre una novel·la que es coneix. Si no s'hagués reeditat el 2017 amb tots els problemes que, i tots els debats en els que podríem entrar sobre les diferents edicions, jo ara hagués publicat un estudi sobre un llibre de Rodoreda que ningú no coneix. Sobre els paratextos, a la solapa, no, l'editora, Maria Buigas, va triar una definició molt en clau del present i del moment del procés, triar la paraula clau, que és, diu, L'amor i la primavera és una novel·la sobre la sedició. Clar, la paraula evidentment no surt enlloc, pots arribar a justificar que sobre això perquè bueno, el protagonista revela, spoiler, no? Però suposo que ja ho sabeu, revela contra la llei del poble morir sense ciment i ella, clar, aprofita aquest moment. Podríem dir, bé, és una novel·la sobre un poble obsessionat per matar el desig i estava en un moment de repressió d'un desig de la majoria. O sigui, crec que hi havia això. Crec que hi ha altres factors també, no? Per exemple, ja hi havia un... Crec que té a veure també amb el problema de la literatura fantàstica en les lletres catalanes. Rodoreda, L'amor i la primavera l'ha escrit el 61. El Sales, sense haver-ne llegit ni una línia, li diu no en vull saber res d'això, faci més colometes. No? I ella, molt irònica, si ha de prostituir el seu projecte creador, li dona una puta, una senyora que fa senyors, que és la Cecília. No? Però el cànon del realisme històric, del que sabia, es pensava que havia de ser la literatura catalana, llavors no era la fantàstica. Crec que això també és un factor. Ara estem en un moment on tenim un públic avesat a distopies, no? Hauríem d'entrar, això és una distopia primitivista, és una cosa raríssima, hi hauria també aquesta vessant, pensem en, ai, com es diu, el conte de la criada. Es va escriure també als anys 80 i va tenir èxit una mica abans de l'amor i la primavera. No? O sigui, ja teníem un públic que ja hi llegia i que acceptava aquest tipus de novel·les. I crec que un altre factor, que potser és més l'inconscient col·lectiu, però en un moment on una cosa que ens semblava tan normal com és el temps s'ha tornat sinistra, d'alguna manera, no? El fet que no tinguem estacions, que faci una calor monumental. I clar, no és que parli del canvi climàtic ni molt menys, però hi ha una sensibilitat a l'amor i la primavera que és una sensació sinistra de la naturalesa. O sigui, la natura té agència, és un subjecte. I jo crec que això no és que la gent ho hagi pensat, però que a un nivell inconscient també ha connectat amb el públic lector. Llavors crec que són moltes... Evidentment, la lectura, el postfaci... Jo reivindico el llibre que espero que surti aviat, tres lectures diferents i dialogo amb les altres lectures que se n'han fet, i aquí en tenim una, no? Que cito. Crec que per entendre l'amor i la primavera s'ha de fer, i és important aquesta lectura històrica que, no? Que la Simone ha reivindicat, per exemple, a Una pàtria perduda, que s'havia llegit durant molts anys pels pocs especialistes com una cosa raríssima, un imaginari poètic, fantàstic, quan hi ha una veritat històrica, segurament és molt més realista que la plaça, no? I això ho va dir en Xavier. Però per mi, sobretot, el que és important és la vessant antropològica que hi ha a l'amor i la primavera i el fet que permeti que la puguis associar amb tants moments històrics. I jo el que interpreto són els rituals. Crec que ella no utilitza, no s'imagina, no s'empesca tot de rituals amorfos, sinó que crea un sistema. És aquesta senyora com sabia tant d'antropologia, amb quina estètica està dialogant a la mort, a nivell de tipus de narració, etc. No? Quins són els hipotextos. I després, la Carme Arnau, a Miralls Màgics, havia fet una lectura en clau esotèric. Crec que no acaba de ser reeixit la manera com ho demostra,
però jo crec que això també hi és, i que aquestes tres lectures no són incompatibles. I perdoneu que he acabat parlant del meu llibre. Bé, on this note, gràcies per el suggeriment de l'Anna Maria. Cercarem finançament, i això ens ha estat només un tràiler, un breu tast, del que potser farem tota una setmana. Gràcies. El somriure que em veieu és perquè estic més que content de com va la trobada, i estic convençut que ara no ho espatllarem. Quan vaig pensar com presentar aquesta segona sessió, que té un format diferent de l'anterior, però al final és una altra manera d'acostar-nos a una altra de les posteritats, que l'hem agafada així i l'hem separat de les altres amb aquest altre format. El primer que vaig pensar és dir, bueno, portaràs els llibres, etc. El problema és que vaig començar a fer, no ho he fet tan bé com el Maria, vaig començar a fer pila de llibres, i de cop eren molts llibres, doncs, hòstia, sempre vas amb la motxilla plena d'allò, deixem-ho córrer. N'he portat un que d'alguna manera els simbolitza, que és aquesta joia del paper sobre literatura, no sé si s'aguantarà o no s'aguantarà, de Gabriel Ferrater. Però de fet, la raó perquè hi hagi els tres convidats que tenim a la taula és perquè cadascun d'ells ha publicat recentment un llibre, la Marina el Donar nous als nens, que és com una, no, és una antologia de Ferrater amb un estudi. El Jordi Amat ha publicat Vèncer la por, que és una biografia. El Jordi Cornudella ha publicat Paper sobre literatura, que és una edició de textos. La diversitat d'aquests llibres en relativament pocs anys o molt poc temps, la diversitat de llibres, la diversitat d'enfocaments, la diversitat de generacions, ens semblava que era una, ja en si, com una manera de respondre a la posteritat o de plantejar la posteritat, la intensitat, el valor de la posteritat en el cas de Ferrater. Hauríem pogut convidar altres persones, algunes a la sala, la Núria Perpinyà podria ser aquí, el Jordi Báñez, col·lega nostre a la facultat a Humanitats de la Pompeu Fabra, ha publicat un altre llibre significatiu sobre el Ferrater polític, o Ferrater i la política, més que d'allò. La Dolors Oller, quan li vaig explicar què fèiem l'acte, va dir, ostres, jo també vull venir a discutir. Vull dir que la gràcia és, en aquest cas, em sembla que amb els altres també, però ara parlarem de Ferrater, que hi som molts a la conversa sobre Gabriel Ferrater. I no em sembla que sigui perquè sí que al final, en el debat que acabem de tenir, al final hagi aparegut Ferrater. Això és el que els hem demanat a ells. No hi havia preguntes preestablertes, senzillament els hem demanat que facin una primera intervenció breu, també com les altres, sobre la seva mirada respecte de la posteritat de Ferrater, i llavors farem una cosa una mica més convencional, que és el que seria una, diguem, el que sempre hem dit, una taula rodona fins allà on ens deixi el rellotge, que hauria de ser no gaire lluny de les dues, o no més enllà de les dues, per ser civilitzats. Per tant, fins aquí la meva presentació. Agrair-los la gentilesa, agrair a tots, perquè a tots el que ens agrada és que ens donin una hora per parlar del nostre tema. I aquí el que hem fet és just a l'inrevés, és a dir, gent que podria estar moltes hores parlant d'una cosa, demanar-los que siguin molt sintètics. Però a mi em sembla que d'aquest diàleg, i em sembla que és evident fins ara, no?, que del diàleg confrontat amb molt breu i amb intens de gent que en sap, surten coses que ens il·luminen els uns als altres. Jo anava apuntant aquí temes de TFG pels meus estudiants d'Humanitats i temes d'articles pels anys que ja no tindré, però ja per atabalar algú i dir-li, escolta, estaria bé que algú escrigui, per cert, estaria bé que algú escrigui un article sobre les lectures, però un article vol dir algú que es prengui la molèstia de fer la llista. Bueno, no miro la Neus, sí que miro la Neus perquè sé que comparteix amb mi l'interès per coses d'aquestes que aparentment semblen banals, però que damunt d'aquestes banalitats es poden escriure coses que no són sumes d'opinions, que la filologia catalana n'és plena. La Marta Viñuales té una tesi esplèndida sobre els anys literaris, i és el mateix, aparentment és un tema banal, però parlar d'aquestes coses amb coneixement de causa, sabent quan es van fer, qui els va fer, quin pressupost tenien, quines activitats feien, quines eren les iniciatives que hi havia, les institucions que hi havia al darrere, un cop més, és el que ens permet, em sembla, anar més enllà de la llegenda, l'opinió, em diuen què es va dir,
que és una cosa entranyable, sobre la qual ha pivotat la filologia catalana durant molt de temps, però que arriba fins on arriba i és, diguem, que té un to local que s'esgota ràpid, com si diguéssim, no? Quan el material d'aquesta literatura catalana em sembla que ens sembla a tots plegats que és aquell diamant de qui algú parlava que dona molt més de si. Bueno, callo, comencem amb el Jordi, us sembla que ho fem per ordre alfabètic, i comín la primera intervenció, el Jordi Amat, el Jordi Cornudella i la Marina Porres, i ja està. Bon dia a tothom. Quanta estona havíem de parlar, Jaume? 10 minuts, al començament. No? 10 minuts, i després, fins que s'acabi el temps. Moltes gràcies a tots per ser aquí i als companys de taula per compartir aquesta estona. Una primera cosa que a mi sempre em fascina de la posteritat de Gabriel Ferrater és qui era Gabriel Ferrater com a autor quan es va suïcidar el 1972 i qui és ara. Perquè em sembla que en comparació amb els casos que hem parlat, la diferència entre algú que era percebut, havia de ser percebut fonamentalment com l'autor de Les dones i els dies, que és un llibre que havia publicat 4 anys abans, si no recordo malament, i com el mirem ara, això ha canviat enormement. I em sembla que aquest és un dels punts, el primer punt del que, vaja, que crec que val la pena consignar. Ferrater, des de 1972, no té els 2.000 lectors granítics que té Pla, però diria que és un lector que no ha passat per una etapa avall. I això ho vam veure molt clarament durant el centenari, quan el comissari, que per desgràcia no va cobrar el 10% del pressupost que havia tingut la commemoració de Salvador Espriu. I tant, i tant. Recordo que explicava que ell no havia de tenir iniciatives, sinó que les havia d'acollir. I això volia dir que era un autor viu que no necessitava de les institucions perquè ho fos. Els motius pels quals això passa, diria que són múltiples, i un que abans m'hagués agradat que comentéssim, tenen a veure amb el model de llengua literària. És a dir, a diferència d'autors anteriors i fins a tot coetanis de Ferrater, el Ferrater escriu aquells versos amb una llengua que segueixen la nostra. Per tant, no demana un esforç filològic per accedir-hi, i això em sembla que dura fins avui i explica en bona mesura perquè aquesta posterioritat ha estat tan natural que no ha estat necessari que hi haguessin intervencions institucionals perquè mantingués no aquells 2.000 lectors, però sí molts lectors d'una manera continuada, i que això em sembla que és el més important, és a dir, que un escriptor tingui lectors, i per tant que sigui un autor viu perquè segueix dient coses a la bona gent que segueix llegint, i això és més difícil en el cas d'un poeta. És a dir, la lliga a la que juga un poeta no és la mateixa a la que juga una novel·lista com Mercè Rodoreda, però a la vegada més, en el cas de Ferrater, i això es veia molt clar en algun dels capítols de Posseït d'Albert Roig, no només ha estat llegit, sinó que ha condicionat en bona mesura no només la dicció, sinó fins i tot l'imaginari dels poetes posteriors. I això em sembla que també pel que fa a la posteritat és enormement rellevant, i no sé en quants casos és tan evident com en Ferrater, i que diria, jo no sóc un especialista en poesia catalana contemporània, però que és una continuïtat ininterrompuda aquesta fascinació. I recordo quan passava tot el que va passar l'any Ferrater una entrevista que li feien a la Blanca Llumvidal, i ella recordava l'experiència de la primera lectura de Cambra de Tardor. Sí, i aquesta és una experiència compartida generació rere generació. I això és molt especial. La primera imatge de Ferrater posterior, tal com jo ho veig, el suïcidi de 1972, és la que construeix el número de juny de Serra d'Or, on ell surt a la portada, es reprodueixen les notes autobiogràfiques que hi devia passar el Josep Maria Castellet per fer el pròleg de Teoria dels cossos, hi ha un text del Triadú, la necrològica del Josep Morgades, un text bastant estrany del
del Terenci Moix, i el que a mi em sembla que construeix la imatge del personatge, que en el cas de Ferrater és bastant difícil d'indissociar-la de la seva obra pel tipus de poesia confessional que en molts motius practica, és l'entrevista del Porcel. Jo crec que és una entrevista molt important per la imatge que es construirà de Ferrater i que a més després sabem, gràcies al Gabriel Ferrater de Reus, en bona mesura el Gabriel Ferrater de Reus, que hi havia molt d'automitificació d'ell mateix i de la pròpia família sobre bueno, qui havien estat els Ferrater de Reus i el rol que havia jugat cadascú, però diria que la imatge social que queda és en bona mesura la d'aquella entrevista publicada just després de la seva mort, amb tot el component llegendari i la fascinació dels joves, perquè els joves són claus en la projecció, o sigui, els joves de 1972 són claus en la projecció posterior de Ferrater. Ho són més fins i tot en la llegenda que en la reflexió crítica potent sobre l'obra. Li preguntava abans a la Núria Perpinyà quins eren els textos bons que havia trobat quan s'havia posat a estudiar Ferrater, i no eren tants, em refereixo. El cas d'Artur Terri està molt clar, però no eren tants. Llavors comença una segona part d'aquesta història, que a mi personalment és la que m'interessa més, que té a veure amb com es va recepcionant l'obra que primer publica el seu germà Joan Ferrater, no? És a dir, això corregiu-me perquè no ho he comprovat i em podria equivocar, però els primers llibres que es publiquen deuen ser sobre literatura i la poesia de Carles Riba. Sí. Que es publiquen amb mesos de diferència l'any 79. Sí. Val? I jo crec que, i també parlo de memòria, que aquests llibres no van tenir l'efecte que podrien haver tingut. És a dir, no van connectar amb el seu moment. El moment no esperava una reflexió com la que proposava Ferrater. Quin era el moment des del punt de vista de la història literària? I jo us ho dic, que jo no sóc un especialista en aquesta qüestió. Hi havia un relat que podem ara valorar de diferents maneres, però en aquell moment seguia sent hegemònic, que era el que havia construït el pròleg de Castellet i Moles a l'antologia del 63 o el 64, i que d'alguna manera, pel que fa a la literatura catalana contemporània, és el que després desenvoluparia els volums d'Ariel. I era allà on s'inscrivia Ferrater, si bé en el realisme històric, que era una etiqueta que aparentment podia semblar que li funcionava, però que és evident que no li funcionava. Després també existia, publicat l'any 72, m'agradaria saber el mes, però no ho sé, existia un altre llibre de referència com a explicació del desenvolupament sistèmic i per autors també de la literatura catalana, que era la literatura catalana contemporània de Joan Fuster, un llibre importantíssim, i que té un mèrit enorme que algú solet, tancat a la casa de Sueca, pogués fer aquell exercici, però que no sé fins a quin punt era útil per, si el que es pretenia era comprendre la singularitat i la radicalitat moral que proposaven els versos de les dones i els dies. Llavors, diguéssim, en aquesta negociació de relats a l'hora de comprendre quin havia estat el desenvolupament de la literatura catalana contemporània, a mi em sembla, ara, no sé què hagués pensat l'any 79, que tenia pocs mesos de vida, que aquell llibre no va ser aprofitat. És a dir, allà hi havia una embrió de reinterpretació. Ara dius el llibre de Fuster. No, em refereixo a la poesia de Carles Riba. Val? Aquell llibre, potser si s'hagués publicat 3 anys després de Sobre literatura, se l'hauria valorat d'una altra manera. És a dir, aquells llibres s'encavallen, és molt atractiu des del Madame Semert fins a la carta al Valverde, i més són molt cridaners aquells dos textos, però la consideració de Ferrater com algú que tenia al cap un discurs complex sobre el desenvolupament de la cultura catalana, inscrivint-hi els grans noms, diguéssim, de la nostra edat de plata, crec que això no es va produir. És a dir, no va generar els TFGs que tu, a partir d'ara, demanaràs després de la sessió d'avui, i és una cosa que hauria d'haver passat. I no es va produir,
De la mateixa manera que tampoc va ser aprofitat un llibre germà, que és Foix i el seu temps, que es va publicar el 86 o el 87, i que si els haguéssim pogut posar un darrere l'altre, la posteritat que avui té Ferrater seria diferent a la que ha tingut, crec, amb la publicació d'un llibre que per primera vegada ens mostra fins a quin punt ell tenia això, un marc interpretatiu complex i més ric que els existents, que és Tres prosistes. Jo crec que amb tres prosistes pots veure, és un llibre relativament breu, no sobre un poeta, sobre escriptors que la majoria hem llegit i coneixem bé, aquell senyor tenia una idea sobre quin era el desenvolupament de la cultura catalana, i que després, quan el Jordi ja va editar el curs complet, doncs és quan hi ha el contrast entre aquell senyor que l'any 72 havia mort amb un llibre nuclear de la modernitat lírica catalana, era alguna altra cosa. Entre mig van passar moltes coses que l'any 72 ningú sabia o que era improbable que poguessin passar, que tenien a veure amb els informes de lectura i les entrades d'enciclopèdia, tot el material dispers que després hem anat trobant fins a arribar al carnet, al volum, a l'assaig de carnet que el Jordi recull en el nou llibre. Però el que a mi em sembla és que la posteritat de Ferrater comença a ser enormement diferent des del moment que disposem del curs de literatura catalana contemporània, així el títol, i a partir d'aleshores no només tenim el poeta que s'ha llegit ininterrompudament, sinó que tenim a la nostra disposició els materials suficients per entendre que hi havia una altra manera de llegir el segle XX català, situant al centre la tradició literària catalana i al mateix temps fent una relectura crítica de quina havia estat la funció del catalanisme. I això és una cosa que no s'havia produït i crec que només podia fer ell per la independència que sempre va demostrar. És a dir, que ell des de dins, amb una enorme llibertat intel·lectual, a la vegada que llegia els clàssics, ens feia una proposta de cànon que a mi em sembla avui indiscutible, ens oferia un relat, ens oferia una idea per comprendre la tensió entre l'escriptor i la seva societat de la que no disposàvem i que diria que a dia d'avui ja no podem explicar-hi períodes si no és a través de la seva visió. Perfecte. Va. T'anava a dir que és allò. Jordi. Estupendo. Gràcies. En la sessió d'abans, que ha estat realment molt, molt interessant, han sortit molts aspectes relacionats amb la posteritat dels escriptors i n'hi ha un que no ha sortit, però que em sembla que en el cas de Gabriel Ferrater ha de sortir necessàriament, i en Jordi Amat ja l'ha apuntat, que és els escriptors, en certa manera, podem pensar que conscientment o inconscientment projecten alguna mena de posteritat, és a dir, tenen alguna idea de quina serà, volen que sigui la seva posteritat, això per un cantó. En aquest sentit, em sembla que el cas exemplar, i jo diria que únic, és el de Josep Pla, que Josep Pla és un senyor que escriu dues vegades senceres les seves obres completes, que és una cosa que em sembla que és un cas únic de arreu del món, que realment agafa un projecte d'escriure unes obres, no de fer de recollir unes obres completes, sinó d'escriure-les, i ho fa per Selecta la primera vegada i per Destino la segona vegada. Si tu vols deixar com a llegat 30.000 pàgines enquadernades amb uns volums que tu decideixes que vols que siguin de color vermell i de format de la Pleiat, és que tens una idea molt clara de com vols que et recordi el futur, vull dir, vols ser un prestatge a la casa de molts. Per tant, aquest senyor em sembla que això ho tenia claríssim. Avui ho sabem, de 2.000 catalans. Bueno, com a mínim 2.000 catalans. Ell tirava baix, perquè ell deia 2.000 i ja eren 4.000 des del primer dia, segurament. Perquè era molt realista. Al marge d'això, que sembla que ho hagi dit com en broma, però és molt seriós, és exactament així, Josep Pla tenia una altra cosa que la té, a més, des de l'any 25, o de fet, ja des d'abans de l'any 25, des del primer llibre, des de quan comença a preparar el primer llibre, que és una astúcia, per dir-ho així, que és una astúcia que és saviesa, també, que sap molt bé com està fet el món, respecte a com vol que els seus llibres siguin rebuts i com pensa que el llibre serà millor perquè arribi al públic. Té una preocupació
que naturalment hi ha una preocupació literària, perquè és un escriptor absolutament literari, però també té aquesta preocupació de com col·locar el producte en el mercat. I això, vull dir que aquesta idea de, que jo em faig amb la relació amb la gent i la gent han de pagar per llegir-me, per tant, el que els haig de donar és una cosa que els interessi, la té clara des del primer dia i té un nas que no li falla gairebé mai. Vull dir que és un cas bastant exemplar. Bé, per un cantó deia, i això el fet que no ha sortit prou, em sembla, abans, que la posteritat dels escriptors en molts casos és volguda. En el cas de Gabriel Ferrater, sabem segur que si ell es va imaginar alguna posteritat literària és en forma d'autor d'un sol llibre de poesia, que era Les dones i els dies. De fet, ell era autor de tres llibres de poesia i li semblava que era massa i va decidir el reuneixo un de sol i així ens estalviem feina a tots. No volia ser res més, va tenir ocasió de fer llibres, va firmar contractes per fer altres llibres i no els va fer mai, no els va fer perquè no els va voler fer. Per tant, podem presumir que tenia això, aquesta, la dèria de projectar-se a si mateix com a escriptor en tant que poeta, i prou. Hi ha una altra part, que és aquesta segona que deia abans, que no ha acabat de sortir en la primera part, que és en la sessió d'abans, que és el fet que en la posteritat dels escriptors hi tenen moltes vegades, no sempre, però moltes vegades un paper decisiu els editors. Els editors en el cas, en el doble sentit, tant de Verleger com de Herausgeber, tant d'editor com de publisher. En el cas de Gabriel Ferrater, és evident que, vaja, em sembla evident que el Gabriel Ferrater que tenim ara és una construcció pòstuma feta per Joan Ferrater. Joan Ferrater va construir la posteritat dels seus germans. Jo crec que ho va fer amb una intel·ligència enorme, amb una, i amb dos termes que li agradaven molt amb ell, amb generositat i amb abnegació. És a dir, que no va fer res que traïs. Abnegació. És a dir, fent passar sempre per davant el Gabriel, no posant-s'hi ell, en cap cas, que ho podia haver fet. I amb generositat, perquè va dedicar molts anys, en lloc de fer coses d'ell que podia haver fet, a editar les obres de son germà. I aquest petit repàs que feia en Jordi Amat, em sembla que és molt significatiu. En Joan Ferrater, quan Gabriel Ferrater se suïcida l'abril del 72, i l'abril del 79, han passat tot just 7 anys, en Joan vivia fora, ha hagut de tornar, és igual, vull dir que hi ha moltes complicacions, aconsegueix treure els primers llibres, i surt amb aquests dos volums que ensenyava abans en Jordi, que són Per un cantó sobre literatura, que surt l'abril del 77, el 79, perdó, i la poesia de Carla Riba, que surt el setembre del 79. Bé, són dos llibres que, tenint en compte que el primer es diu Sobre literatura, que el segon llibre, que es diu La poesia de Carla Riba, no estigui dintre del primer, i els publica la mateixa editorial, evidentment és una cosa volguda, és una decisió que pren el senyor Joan Ferrater dient aquesta és la millor manera que tinc de servir l'obra del meu germà. A mi em sembla que la raó fonamental d'aquesta distinció és que tot el que hi ha recollit sobre literatura són textos escrits per Gabriel Ferrater, mentre que la poesia de Carla Riba són transcripcions de conferències fetes per Gabriel Ferrater, i naturalment la transcripció d'un discurs oral no és equiparable, per moltes raons, a un text escrit perquè sigui fet públic. Entre altres raons perquè animalades que diem tots parlant, si han quedat recollides i s'han transcrit, allò es converteix en una sentència d'aquell autor que té l'autoritat que tingui, quan en realitat potser era una ocurrència ocasional o fins i tot de vegades potser involuntària. Bé, Joan Ferrater, en qualsevol cas, va començar amb Sobre literatura i immediatament, dos anys més tard, va fer dos volums més, que eren Sobre pintura, en castellà, a Seix Barral, i Sobre el llenguatge, a Quaderns Crema, els papers sobre lingüística. Per tant, va començar a construir la posteritat del seu germà Gabriel Ferrater dient, a part de poeta, parlava de literatura, parlava d'art, de pintura, i parlava de lingüística. És a dir, que va començar a construir aquesta imatge que ara tots tenim al cap, que és que Gabriel Ferrater era crític d'art, era crític literari i era lingüista. No va poder fer un volum d'escrit sobre matemàtica perquè hi ha massa poca cosa, però també una mica en l'imaginari, com que tots hem sentit dir que Gabriel Ferrater de jovenet es dedicava a la matemàtica i li va interessar tota la vida, aquest
De fet, tenim un text que ja ha sortit publicat, un text molt maco sobre Pascal, dels anys de la universitat. Vull dir que acaba de completar les quatre grans activitats a què presumptament es va dedicar, vaja, presumptament, que tots sabem que es va dedicar Gabriel Ferrater al llarg de la seva vida. Llavors, per un cantó tenim això, que hi ha una... Ha passat, Gabriel Ferrater, que era autor de llibres de poemes, ara ha passat a ser autor d'una obra crítica en camps diferents. Amb això, naturalment, si ens ho mirem des del punt de vista d'ell, el que hem comès tots plegats és una traïció molt notable. Vull dir, li hem ensorrat la vida en aquest home. L'hem convertit en una cosa que no volia ser. Però vaja, si no s'hagués mort podria protestar, però com que es va morir... No. És la vida. És la vida, sí. Bueno, és la vida, és la posteritat. És la posteritat. No, no. Justament és l'afterlife. O sí, però cremeu-ho tot abans de morir-vos. Gangues de la posteritat. Gangues de la posteritat, això. Cremeu els papers, si no voleu que us passi això. O assegureu-vos que no ve un germà darrere a fer-vos la llesca. Bé, això per un cantó. Per l'altre cantó, que em sembla interessant, de veure que realment Ferrater no té res a veure el Ferrater d'avui amb el Ferrater, com deia en Jordi, de l'any 72. I d'altra banda, en aquesta diferència de recepció que ja ha anat havent en el curs dels 50 anys que han passat d'ençà de la mort de Gabriel Ferrater, també tenen a veure, hi han anat havent molts canvis que no tenen a veure directament amb ell, sinó amb el pas del temps i com s'han succeït en el món les generacions. Quan Gabriel Ferrater fa el curs de literatura catalana contemporània entre el 65 i el 67 a la Universitat de Barcelona fent conferències perquè no és llicenciat i no li poden encomanar un curs, i en Toni Comas, que prova d'ajudar-lo, decideix encomanar-li aquella sèrie de conferències, les fa en tant que outsider i davant d'un públic absolutament mínim. Després, quan al cap d'uns anys li proposen de fer classes a l'Autònoma, no és que li vingui gaire de gust, però com que li ve molt de gust fugir del món editorial on es guanya malament la vida i n'està molt fart, agafa aquella oportunitat de fer feina. Però de seguida que pot, fa classes de crítica literària durant, no arriba a un semestre. I quan arriba a final de curs demana, sisplau, deixeu-me ensenyar lingüística, que jo crítica literària no em vull fer. I a partir de l'any següent comença a ensenyar lingüística, que és el que en aquells moments l'apassionava. Per tant, a la universitat, comptant que després també va fer unes conferències a la Universitat de Barcelona sobre la poesia de Josep Carner i la seva escola, però de públic en va tenir molt poc en aquells anys. En canvi, després, molts dels alumnes que havien passat per les seves classes, o que l'havien conegut, que havien passat a les seves classes com a deixebles directes o com a oients, és a dir, que havien vist aquell personatge que durant 4 anys, entre el 68 i el 72, va circular per la Universitat Autònoma i per la Universitat de Barcelona, van acabar sent professors universitaris i convertint en un llegat, diguem, acadèmic, el que havia estat, en principi, un discurs en origen radicalment antiacadèmic i extraacadèmic, també. De manera que el que era una paraula, diguem, revoltada i que en realitat anava en contra tant de l'escola Triadú com de l'escola Joaquim Moles, perquè hi anava en contra, obertament, no compartia la visió de cap dels dos angles, s'acaba convertint en un discurs diferent, perquè ja no és ell que el fa, sinó que és un refregit d'idees seves, diguem, que es converteix una mica en moneda corrent en la universitat. Per tant, en la posteritat de Gabriel Ferrater, no hi ha solament, em sembla, el fet que un que volia morir-se com a poeta l'hem convertit en coses que ell no volia ser, sinó que, a més a més, que aquestes coses que ell les entenia com a pràctiques, diguem-ne, antiacadèmiques, s'han convertit en canònicament acadèmiques. Vull dir que si jo fos ell ara estaria molt emprenyat. Sí, ja està. Fantàstic. Bé, moltes gràcies, Jaume, per convidar-me en aquest debat i els meus companys de taula amb un tema tan interessant com és aquest de la posteritat de Gabriel Ferrater. Jo sí, volia fer, no és,
no és una reflexió, però sí una idea que llanço aquí prèvia a partir de la sessió, diguéssim, anterior, que és que hem estat debatent tota l'estona, en realitat, entre dos tipus de posteritat, dient-ho com molt a l'engròs, no? Però parlant de Rodoreda, la Neus ha tret, no? La patomització versus l'elitisme, no? O sigui, com dues maneres de mirar-se una escriptora, que les dues són problemàtiques en certs aspectes. O el Xavier Pla, que ha dit que Rodoreda i Pla la cosa que els uneix és aquesta capacitat de ser escriptors de culte i alhora escriptors populars, que jo crec que és la clau de la posteritat, és precisament aquesta barreja entre, diguéssim, el públic i l'acadèmia, per dir-ho molt ràpid i malament. També crec que hi ha una cosa que s'ha anat apuntant en les diverses xerrades, que és que la veritable posteritat, diguéssim, que té un punt d'incontrolable, i amb això Ferrater és un exemple fantàstic, que és que hi ha un moment que quan la posteritat, diguéssim, que s'engrandeix una mica, apareix el que en podem dir així comunament com a mite, no? I aquest mite, per definició, és incontrolable, és a dir, que s'escapa de l'ús, com volguéssim fer, de la planificació dels propis escriptors, encara que siguis un senyor tan meticulós com Pla que pensis fins l'últim detall, doncs el mite sempre va més enllà de tu mateix, i aquest mite porta inevitablement a una cosa que jo crec que també és central en la posteritat, que és l'ús que es fa d'aquests escriptors, sobretot un cop esdevenen mites. I aquest ús ve, com hem anat veient també, de moltes bandes, no? És a dir, que és un ús, allò, aquest que deia la Neus, no? L'ús del gènere o l'ús polític, o en podríem citar moltíssims. Per tant, jo crec que aquesta idea és important, no? O sigui, la idea que si la posteritat té algun sentit, també és per aquesta part d'incontrolable que té, i alhora la necessitat d'unir dos mons en aparença molt diferents, que és dintre l'acadèmia i fora de l'acadèmia. És a dir, que si no uneixes les dues coses, és difícil que hi hagi una posteritat, diguéssim, com gran. Centrant-nos en Gabriel Ferrater i procurant dir alguna cosa nova del respecte al que han dit els meus companys de taula, jo crec que per parlar de la posteritat de Ferrater sí que tenim una prèvia important, que és l'assaig de la Núria Perpinyà, que ens acompanya avui aquí, que és un assaig que per mi va ser importantíssim per entendre la meva primera aproximació, crec, a la posteritat de Gabriel Ferrater, que és un assaig que es diu Gabriel Ferrater, recepció i contradicció, i és un estudi des de 1972, l'any que se suïcida Ferrater, fins al 92, que és l'any que es publica aquest llibre, és una anàlisi directament de la recepció de la figura i l'obra de Ferrater. També és molt interessant que s'uneixin aquestes dues vessants, no només l'obra, sinó també la figura. I allà Núria Perpinyà fa una divisió que, per dir alguna cosa diferent al que han dit els meus companys, fa una divisió que jo crec que encara ens serveix avui dels anys que han passat, no, del 90, o sigui, dels 30 anys que passen del 92 fins ara, que és que ella divideix la recepció entre dos blocs, que un és l'obra poètica, no, i l'obra assagística. És a dir, que i jo crec que segueix vigent aquesta diferència encara avui, ho han apuntat una mica els meus companys de taula, crec que segueix valent aquesta divisió, és a dir, és diferent la posteritat del Gabriel Ferrater poeta que la posteritat del Gabriel Ferrater assagista. Jo diria perquè en poesia Ferrater, ho hem dit, té una grandíssima influència sobre els poetes catalans que han vingut després d'ell, i crec que és una frase del Jordi Cornudella que en algun debat o en algun moment de l'any Ferrater va dir que Ferrater era important en la mesura que tots els poetes que venien després de Ferrater tenien necessitat de posicionar-se respecte a ell, no? O sigui, si tu ets un poeta català, necessites d'alguna manera especificar si ets ferreterià o antiferreterià, és a dir, que
D'alguna manera, el Jordi volia dir amb això, suposo que Ferreter és un poeta que està molt ben indiscutiblement instal·lat al cànon de la poesia catalana contemporània. Podríem discutir per què passa això, és a dir, jo crec, bueno, Ferreter, diguéssim, que trenca i alhora continua la tradició per un lloc on tothom pot agafar-s'hi per moltes vies diferents, ja sigui per citar-ne algunes, o sigui, per l'ús de la llengua a la seva poesia, que ho ha citat ara el Jordi, pel to conversacional de la poesia, per la llibertat amb la que s'acara els seus temes, és a dir, que com a poeta obre espais en molts sentits i aquest trencament i alhora continuïtat amb la tradició no provoca que molts poetes puguin continuar-lo o discutir-lo. En canvi, i és una de les tesis del llibre de Perpinyà i crec que ens segueix servint avui, com a assagista i com a crític no ha estat tan valorat i de fet no ha estat gaire valorat, molt menys, jo diria, l'any 92 quan surt el llibre, que no pas ara. Però sí que crec que segueix valent aquesta distinció, és a dir, quan diem que tothom coneix Ferreter com a assagista, jo diria que hi ha molta més gent que coneix Ferreter com a poeta que no pas com a assagista o com a crític literari. Això et donaria per una conversa molt llarga, perquè és cert tot el que deia Jordi Cornudella, que és ell mateix no s'hauria volgut pas presentar ni com a assagista, ni com a crític, ni com a professor, però sí que és veritat que la seva feina hi és i té la importància que té. Però sí que em sembla significatiu la diferència això entre el tracte entre l'obra poètica i l'obra assagística. Sí que és veritat que s'han fet molts estudis i Jordi Julià, Dolors Oller, Núria Perpinyà mateix han treballat molt la seva figura en aquest sentit, però sí que es veu que és una feina com més acadèmica. D'alguna manera, això que deia abans de la importància de la posteritat, si és com més dintre de l'acadèmia o fora de l'acadèmia, com es lliga això, no? Doncs Gabriel Ferreter Sagista ha estat molt tractat dintre l'acadèmia, però a fora de l'acadèmia ho ha estat menys. Jo diria que això és una cosa significativa, que podríem dir que explica moltes coses, precisament sobre l'acadèmia catalana, sobre els estudis de i sobre els estudis de filologia, però com que és una de les meves dèries, no, que jo crec que Ferreter és un acadèmic a reivindicar, però que la seva manera de mirar-se i de llegir i d'explicar la literatura aporta molt més que la de gairebé ningú, per dir-ho molt ràpid i molt de pressa. I crec que s'hauria de valorar més, no, aquesta idea, que perquè no hi ha tants escriptors catalans que siguin uns crítics de l'alçada de Ferreter, que és un crític que jerarquitza, que tria, que situa, que té, ho ha dit el Jordi abans, una voluntat de fer cànon molt clara, encara que sigui com a lector i no com a crític, no? Ell té una voluntat de crear un cànon. Jo crec que aquesta és una cosa molt, molt important i que falta molt en els estudis literaris catalans. I posem-ho a debat, si voleu, però jo sí que volia aportar aquesta perspectiva. Molt bé, moltes gràcies. Podem seguir amb algun dels temes plantejats? O Jordi? Sí, sí, sí. Jo també tinc opinions, però us les estalvio. No, no, ja m'hi afegiré després. No, ara, és a dir, una de les coses que fan pensar del cas de Ferreter, sabeu que en aquest paper sobre la literatura hi ha publicat un article inèdit fins que ha sortit aquí, de 70 pàgines, sobre la poesia de Josep Carner, notes sobre la poesia de Josep Carner. Escriure un article de 70 pàgines no és una cosa que un faci una tarda perquè no sap què fer. I en castellà? Bueno, en castellà perquè... No, però vull dir, castellà també és significatiu, a mi em sembla. Evidentment que això vol dir que en el moment que el comença a escriure té la idea de publicar-lo. Segurament quan se li converteix en una cosa de 70 pàgines és perquè deu pensar que ja no el publicarà. És a dir, que no el publicarà com a article, perquè aquí comprarà un article de 70 pàgines. En Jordi Amat, a la seva biografia, va pensar una cosa que em sembla que és realment important, que és
que Gabriel Ferrater, quan es dona un cas, que sabem per raons biogràfiques, i és que aquest article, poesia de Josep Carner, aquest volum de l'any 59, surt exactament entre Nadal i Cap d'Any de l'any 59. És a dir, surt els últims... 57. Perdó, 57. Surt els últims dies de desembre de l'any 57. Els últims mesos de l'any 57, des de l'estiu, Gabriel Ferrater, i això ho va dir ell unes quantes vegades a gent diferent, i per tant és raonable pensar que era així, va passar-se uns quants mesos llegint i rellegint obsessivament les millors obres de Shakespeare, que són 8 o 10. Vull dir que no és allò, me'n llegeixo dues, sinó... quan s'hi posava no era pas per poc. I quan surt Poesia del 57 és evident que es posa obsessivament a llegir Carner i als primers mesos del 58. També sabem que el maig del 58 és quan ell comença a escriure els primers poemes que acabaran formant part del seu llibre. Per tant, la catalització, diguem, poètica de Ferrater es produeix amb aquesta lectura doble, immediatament després d'aquesta lectura doble, Shakespeare un cantó i Carner per l'altre. En Jordi Amat va apuntar que en la lectura que fa Ferrater de Carner en aquest article inèdit, hi té un pes segurament la lectura que havia fet Lionel Trilling de la poesia de Robert Frost. És a dir, el model d'un crític que amb un esperit completament lliure es planta davant d'un auditori i els diu: escolti'm, tots vostès són grans admiradors de Frost, però ho són per raons dolentes, per les males raons. I ara jo els explicaré quines són les bones raons. Aquest és una mica també el gest de Ferrater. A més, es dona el cas que aquell any 57... Ferrater havia passat també uns mesos a Nava de l'Assumpción, o el 56, immediatament abans. A Nava de l'Assumpción, a casa de la família de Jaime Gil de Viedma, dedicant-se a la vida cultural tal com la concebien ells, que era una barreja molt agradable entre el xinxón, les converses i el anar a veure un quadro aquí i llegir molt. I en aquests mesos, Jaime Gil de Viedma estava fent una cosa, que treballant en el seu llibre, que el va arrossegar no sé quant de temps, sobre Cántico de Jorge Guillén. A mi em sembla que quan Ferrater es posa a fer el seu article, també està pensant, en alguna manera, no solament estic fent el Trilling, sinó el Jaime fa el seu Cántico i jo faig el meu Carner. Ell reivindica Jorge Guillén i jo reivindico Carner. Per la raó que sigui, aquest article... d'aquestes circumstàncies que dic, se'n ressent per mi una mica. Per exemple, hi ha un comentari d'un sonet de Shakespeare que ja està entrat més o menys amb calçador i que també li fa després llegir d'una manera una mica estranya el poema La més alta de Carner, que si no has llegit abans el sonet de Shakespeare diràs tota la vida que el tema és l'assumpció de la humilitat i el renunci a la soberguia com a acte d'humanitat final al moment de morir. És la fulla alta d'un pollancre que sempre ha estat alta allà dalt i no ha volgut saber res de les seves germanes fulles, i ara quan cau les va saludant i se'n va despedint. I Ferrater, com que ho llegeix després d'haver llegit a la seva manera el sonet de Shakespeare, diu que el tema és la castedat. Bueno, potser sí, però és agafar el rabo una mica per les fulles més primes. Bé, vull dir que em sembla que l'article se'n ressent, però és realment, vull dir que potser és per això, potser és per altres raons, que no li va arribar a semblar prou satisfactori com per fer l'esforç de publicar-lo o convertir-lo en un llibre, que també ho podria haver fet, i li haurien publicat, si l'hagués fet en castellà, a Can Barral li haurien publicat, perquè mà per publicar-ho en tenia, però va decidir no fer-ho. Això no vol dir que d'aquest article no en traia res, perquè aquest mateix article en va treure, com a mínim, l'article que va fer per l'Enciclopèdia Salvat, que no va arribar a sortir l'any 65, i després ell estava molt, molt content quan l'incomanen, en Joaquim Moles l'incomana per la col·lecció Antologia Catalana, que hi volen posar Naví, de Carner, un pròleg al Naví, i aquell estiu li envia el pròleg amb una noteta que diu:
per una vegada ningú pot dir que no ho hagi entregat a temps. Clar, no ho ha entregat a temps perquè ja el tenia fet de feia molts anys, però simplement ha traduït del castellà al català la part final de l'article i ja té el pròleg fet. Després, en lloc d'Antologia Catalana, surt a l'Escorpí per raons internes de 62. Bé, és igual, en qualsevol cas el que volia dir és que un home que té escrit un article com aquest, que està ple de coses, de fet, segur que allà veia molts defectes, però que està ple de pensament molt fondo sobre Carner i sobre la poesia en general, i de fet sobre la història de la poesia catalana i espanyola al segle XX, que té això escrit i decideix no publicar-ho i fa tots els esforços del món per amagar-ho i que no ho sàpiga ningú, i només ho sap l'Antoni Comas perquè se li escapa un dia de dir-li i quan l'altre insisteix, diu, va, ja t'envio un, però sobretot no em facis cas perquè és una punyeteta. Bé, és algú que realment, em sembla, que no vol ser crític, no vol que sapiguem que... És a dir, que sí, que això ja li sortirà a les converses i el que sigui, però que no es vol establir com el que la posteritat l'ha acabat establint. Vull dir, volia dir, exposar aquest exemple perquè em sembla que és molt simptomàtic del personatge. Sobre aquest text i la lectura que Ferreter fa de Carner, que no hem conegut fins ara, i per tant, és una ucronia, però com afecta això la posteritat de Carner, per la part que et toca, Jaume? A mi em va fascinar molt l'escena aquella del que rememora, em sembla que rememora el Tomàs Garcés, el seu dietari de la lectura del llibre que aleshores devia dir lliçons, si no recordo malament, de Nuces Pueris, no és com s'havia titulat el llibre, que fa, ara no recordo casa d'aquí, no sé, diria que no era casa de Riba i tampoc era casa de Garcés, no recordo a casa de Vinyoli, una lectura que no sabem exactament quan la fa, però la fa amb Riba viu. Val? I el que diu, una de les coses que li incomoden a Garcés i que òbviament li havien d'incomodar és que Ferreter, quan devia fer aquella lectura, es presentés com algú que per ell era important Carner. Llavors el senyor Garcés diu, no ha entès res, bueno, no recordo com ho diu, però va dir, per què en fa aquest mal ús? Al cap de pocs anys, quan fan aquella intervenció ideològica en el relat de la història literària contemporània, Moles i Castellet, Carner no surt premiat en aquella idea de què era el que valia la pena, no? De la mateixa manera que per defensar una proposta estètica o política, Castellet havia exclòs com a figura central de la lírica espanyola de la primera meitat del segle XX, Juan Ramón Jiménez, jo crec que l'equivalent que van fer va ser amb Carner, val? Que a més el Joan havia establert establiria un paral·lel molt interessant entre Juan Ramón Jiménez i Josep Carner. Llavors, la posteritat de Carner, allò quan és Fuster que fa la pregunta de quants lectors té Carner seriosos a Barcelona, no sé en quin moment, diu Maria Manent, Albert Manent, els Ferreter i jo. I devia tenir raó. I és altament probable que tingués raó. És molt interessant saber per què va tenir aquella posteritat, no? I per tant, per què seguia sent el poeta de flors i violes lligat i emmanillat el moviment literari del noucentisme explicat d'una manera tova. I la mala jugada que ens va fer Ferreter deixant en un calaix aquell assaig, a mi em fa l'efecte que ha condicionat la posteritat de Carner, perquè probablement la lectura més intel·ligent que s'ha fet del poeta central de la lírica catalana del segle XX ens l'havia escamotejat la persona que l'havia feta. I em sembla, i per reprendre amb el que comentava abans, que els materials dels que disposem avui ens obliguen, bueno, de fet ja ens han estat obligant a rellegir d'una manera diferent, en el cas de Pla és evident, en el cas d'allò, fa tres dies ha sigut Sant Jordi, vaig comprar el quadern gris, senyors, posin a llegir-lo, se n'adonaran que aquí hi ha uns contes que jo vaig llegir no sé quan, bueno, això la filologia catalana va trigar
anys identificar que hi havia aquell procés de reelaboració i aquest senyor li va caldre un cap de setmana per identificar-ho. I a mi em sembla que la reescriptura de la literatura catalana del segle XX amb els materials que ara disposem de Ferreter, que és evident que no volia ser crític i que detestava la ideologia, perquè és un senyor que, bueno, perquè ho deien els versos, però perquè li agradaven les idees, aquelles idees són una invitació a rellegir la tradició, i en el cas de Carné Jaume, perquè no has de fer la tesi, però ja... perquè ja la vas fer en el seu dia. Bueno, faré un TFG. Sí. Si m'ho permeteu, sí que... Per al·lusions. Per al·lusions. Per al·lusions i abusant de... Dues coses. És que és, bueno, a mi, com a mínim, espero que la resta de la sala també, però aquesta sessió m'està resultant molt, molt interessant. Vist així, tal com el plantegeu, Ferreter és també un postulador. O sigui, estem parlant de la posteritat de Ferreter, però és obvi... Bueno, no, jo crec que molt voluntari. Ferreter s'estableix a ell mateix com a postulador de Josep Carné. Sí, sí. En la posteritat de Carné, si féssim aquesta anàlisi, que ara no toca, en el cas de Carné, hi ha una peça clau que és Ferreter, però el que és curiós, que ara ja això és pels del projecte, no? Clar, jo no havia pensat en el fet que Ferreter, que és un postulador de Josep Carné, el fet de ser postulador de Carné, d'alguna manera acaba incidint també en la seva pròpia posteritat, perquè avui el veiem i el valorem com... Part del PAC Ferreter és que va llegir Carné. Això una cosa que volia deixar apuntada. I l'altra, que és una altra cosa que també afegeixo a les idees que anem discutint, que és per què ha sortit d'alguna manera en els altres exemples que han aparegut també. Perdó. Hi ha un apunt que en un moment és molt important i que després jo crec que s'ha de trencar, que és els que van conèixer l'escriptor. O sigui, Ferreter el que li passa és que li agrada Carné, però no és dels que va conèixer Carné, ni dels que el porten, no és això, no és Garcés, no és... Clar, probablement en qualsevol procés de posteritat el que hi ha és un moment en el qual es trenca amb el tabú dels que van conèixer l'escriptor. I això em sembla que passa, com a mínim pel que jo conec, passa amb Roig, passa amb Marçal, molt clarament, les que jo tinc més a prop, vull dir, però amb els llunyans igual, és a dir, hi ha una autoritat de... els que prenien cafè amb Espriu, que en un moment determinat deu petar, no? Perquè hi ha algú altre que ve de fora, que no prenia cafè amb ell, però que, en el cas de Ferreter, hòstia, apareix un senyor que des d'una intel·ligència extraordinària, a mi em sembla, però des d'un coneixement de causa diferent, perquè Ferreter es posa a llegir Carné com es posa a llegir qualsevol cosa, havent llegit tanta literatura mundial com no ha llegit cap dels professors acadèmics del seu moment, en aquest posar-s'hi des de fora canvia... La distribució del joc de cartes, i per tant els que jugaven a el tresillo en allà estan molt empipats perquè els canvia la partida, però per la resta dels que no érem en el tresillo, hòstia, és com una benedicció, perquè inevitablement a partir de llavors ja no pots llegir Carné de la mateixa manera que s'havia llegit, no? Sí. Vull dir que aquí em sembla que hi ha elements molt interessants pel projecte, parlant de Carné i parlant de Ferreter, però parlant de les aplicacions aquestes amb la Simona l'altre dia discutíem sobre Marçal. Bueno, doncs, podríem fer aquesta llista de la gent que coneixia Marçal i la que anava amb ell a les manis i la que sabia el que deia quan deia les tres, la divisa, no sé què, no sé quantos, i els que vam venir després, que no hem anat mai a una manifestació ni de nacionalistes d'esquerra, ni de feministes, però que en canvi diem coses, i això distorsiona primer i després potser senzillament entres en un mar molt més gran, en el qual el sentit està repartit, diguem-ne, i inevitablement va cap a camins que no s'esperen, tal com deies tu també. Quan entrem en la mitificació, això és incontrolable. Jo crec que afortunadament, però és incontrolable. No, és que jo crec que realment Ferreter va fer moltes coses, voluntàriament, va fer moltes coses en aquest sentit sobre la recepció dels escriptors. Jo el que defenso és que realment ell va dedicar-se a la literatura comparada sense saber-ho, ni sabent-ho sí, però ni voler-ho, en el sentit que l'allunyament que Ferreter fa amb els seus estudis de la visió filològica que ha pesat massa en els estudis de literatura catalana, és que
realment, bueno, a mi m'ho va fer, o sigui, em va fer mirar les coses des d'un altre cantó absolutament, perquè no havia llegit ningú que parlés de literatura catalana d'aquesta manera. I una de les coses que més em va sorprendre d'aquestes primeres lectures era com ell tenia una consciència molt clara de com els mateixos escriptors creen aquests cànons literaris i creen aquestes quasi mateixes capelletes. És a dir, el que vull dir és que és un senyor que sap en el seu moment, en aquella classe que té, no, diu, el problema de la literatura catalana és que les escoles literàries es tallen amb fils, com amb talls de pernil massa prims. El que vol dir, bàsicament, és diu que el problema és que de cada escriptor una mica important en fem una escola. I diu, llavors, clar, això no és una manera d'articular les generacions literàries, no? Per tant, ell sabia molt bé, i jo crec que això és important també a l'hora de llegir-lo, que el món literari català funcionava i funciona, no?, per capelletes. Per tant, el que tu dius, que si et poses d'una banda ets de Pac Carnarià, no?, i si et poses d'una altra banda ets d'una altra cosa. I jo crec que ell sí que, això que ho tenia molt clar, es va dedicar amb molt d'encert a cobrir-se les espatlles, és a dir, que els escriptors que a ell li interessaven o les filiacions que ell volia establir de la seva pròpia figura amb altres escriptors, crec que les deixa totes molt clares. És a dir, no amb obra, com diguéssim, endreçada i canònica, però si el llegeixes de dalt a baix saps perfectament cap on queia. Sí. De fet, Jaume... Has dit una cosa que em sembla que és molt ben trobada, que és això de la idea del postulador. Sí que, vull dir que Ferrater va ser un gran postulador de Carné i va ser, sobretot, per mi, un gran postulador de Foix. Vull dir que són els dos autors que, sobretot Foix, em sembla que no llegiríem igual si no els hagués postulat Carné, però em sembla que hi ha una cosa que s'aplica igualment a l'obra que ell va voler que fos la seva obra, com a l'obra que no va voler arribar a fer ni que fos obra i que ara la considerem així pòstumament, és a dir, a la poesia i a l'assaig, per dir-ho fàcil, que és el fet que ell coneixia molt bé els mecanismes de la societat literària catalana, però no li interessava gens d'establir-se en aquesta societat literària. No li interessava, simplement. Això tu pots imaginar de moltes maneres, perquè se'n sentia fora, perquè li semblava poc o perquè tenia el cap a una altra banda, és igual. Però em sembla indiscutible que no. És a dir, que hi ha una petita part que sí, que és la part aquesta de dir jo m'he posat a escriure poesia perquè no m'ha quedat més remei, com que l'Espriu no en sap fer, cony, algú li ha de dir que n'aprengui i doncs ja surto jo a ensenyar-li. Bueno, això, vull dir que aquí, això sí que és societat literària catalana, en el sentit més ridícul i còmic de la cosa. Però bueno, ell entra a la societat literària catalana en poesia, amb un text programàtic que, per sort, el Josep Pedreira li fa escriure, en què diu que ell és un poeta anglès. I, bueno, no ho diu exactament així, però... Però presentant-se al Carles Riba. Sí, bueno, presentant-se al Carles Riba, perfecte. Clar, sí, vull sí. dir que sí, bueno, no és societat literària, però presentant-se al... Bueno, però... Perfecte, sí, d'acord. Sí. Però... Com dient, jo no estic aquí en el joc aquest, vull dir que no em posaré a discutir-me amb el Joan Colomines, ni amb l'Alfred Badia, ni amb el Salvador Espriu, bueno, amb el Salvador Espriu una mica sí. Vull dir que, a posats a discutir-te, discuteix-te amb algú que tingui una mica de cara a lluç. No, però volia dir una altra cosa, que és una altra observació que també has fet, que em sembla interessant, que crec que realment, en el cas de Ferrater, també compta molt això del tall de la transmissió de l'haver pres cafè, diguem. És a dir, hi ha la consideració de Ferrater, tant de la poesia com de l'obra crítica, hi ha una cosa que és la transmissió, diguem, generacional dintre del món acadèmic, de professors que han estat alumnes de Ferrater i que hi ha un ferraterianisme vaga en l'ambient de les aules de l'Autònoma, almenys en els anys que jo hi vaig ser, que eren els primers anys 80. En aquell moment en el món dels estudis ferreterians hi havia la Dolors Oller i hi havia el Josep Agrilli, no,
em sembla que no hi havia gairebé ningú més. Bé, si algun, la coseta aquella d'Emmorgades que va fer sobre les classes, en Ramon Gomis, que havia fet també un article sobre el Gabriel Ferreter de Reus, però res que fos gaire rellevant. Després, amb els estudis de la Núria Perpinyà, els, bueno, la Núria Perpinyà, en Xavier Macià primer i després la Núria Sola, als anys 90 ja va començar, el primer estudi conjunt és dels 80, però... I comença a haver un estudi, diguem, un anar més a fons en la recerca, no solament sobre les idees, sinó també sobre els mecanismes de transmissió de les idees, etc., la recepció i tot plegat. I ara estem en un moment, ja fa una colla d'anys, en què, de fet, ja, em sembla que hem passat dues o tres generacions, o almenys fornades, d'estudiosos ferreterians. Vull dir que ja no estem ni tan sols en... jo he donat la mà a un que li va donar mà al ferreter, sinó ja és, jo he donat la mà a un que li va donar la mà, que li va donar, vull dir que ja estem a quatre. I que ser de Reus ja no és un mèrit. No, bueno, quina mala sort, no soc de Reus. No, sí, sí. I ara és un ambient que em sembla que és molt favorable a la cristal·lització de les idees de ferreter, per dir-ho així. També és un moment que entranya certs perills, jo vaig llegir no fa gaire una ressenya d'aquest llibre en què el ressenyista deia que l'únic que se li podia retreure a Ferreter és la seva falta de compromís polític. Perdona? O sigui, és un senyor que està parlant de Shakespeare, està parlant de Foix, està parlant de... i trobes a faltar compromís polític? Vull dir que aquí està aplicant un cliché que li ha arribat adquirit i que, bueno, com que ha acabat d'omplir l'article, li va molt bé per tenir una frase així una mica brillant al final de l'article, li posa. Això és un cliché que fa 30 anys no... Però això, vull dir que la posteritat ja ho porta, això, que els clichés sobre els autors també es van renovant. Ens queda no gaire estona, però em sembla que a la sala hi ha persones... Antonio i no sé si algú altre, i Francesc. Doncs podem fer servir el micròfon? O... Jo que estic aquí com a intrus, perquè no pertanyo a aquest cap disciplinar, però com a membre del projecte hi ha una cosa que aquí té molt a veure per què aquesta taula rodona està separada del que hem fet abans. Algú pot preguntar per què ho hem posat tot junt. No? Jo crec que això justifica tot el que ens heu dit, que us agraeixo molt, justifica molt la raó de ser de fer això. Perquè i té a veure amb el que deia la Simona abans, de la dificultat de fer certs usos de Marçal, per exemple, i en certs escriptors. Una cosa és que la posteritat d'un escriptor en el cànon estigui garantida. I aquesta distinció que heu fet és molt interessant. O sigui, el lloc del ferreter en el cànon de la poesia catalana està assegurat. I una altra cosa molt diferent des del punt de vista de la recerca que estem duent a terme nosaltres és quin ús en pot fer una societat. I clarament Ferreter no era un sant, ni cultural ni de cap altra mena. O sigui, no era un sant. És a dir, la seva... Tot depèn de la religió que tinguis, eh? Depèn de la religió. Sí, a més, el culte dionisíac podria ser una opció. Això que deia la Simona, que aquest model dels sants culturals, que funciona molt bé al segle XIX i fins a mitjans del XX, a l'època contemporània s'ha de mirar des d'unes altres lectures, jo crec que és molt rellevant per entendre també que a vegades quan tens una hipòtesi de treball, estàs fent una recerca, és tan interessant trobar en un sistema literari exemples que subscriuen allò que tu estàs intentant demostrar, com aquells que són transgressors, que distorsionen i que no encaixen en el model. La singularitat del cas, l'excepció, no?, que confirma la regla, diguéssim, que posa a prova la possibilitat d'utilització d'un escriptor. I Ferreter té aquesta virtut extraordinària, que és una forma de santedat, i aquí sí estic d'acord, Jordi, és una forma de santedat de ser indigerible a certs tipus d'ús
social i polític, o del tipus que vulguem dir-li, però diguéssim, de l'apropiació, el tema del mite és molt important, hi ha mites socialment edificants i constructius, i que per tant s'assumeixen molt bé, i hi ha mites que produeixen friccions i tensions molt importants. I en una societat com la nostra, la fricció i la tensió que Gabriel Ferrater ja produeix és no només notable, sinó necessària, diguéssim. No. Dues cosetes. Una, perquè, clar, jo sóc dels que li va donar la mà. Una que és de context, sobretot pel que fa als assajos sobre la literatura catalana, etc. L'any 66 no hi havia res, la filologia catalana no existia, no hi havia res. Era impensable, no lluitava contra una altra opinió que simplement no existia. Per anar a buscar algú que tingués alguna noció, s'hauria d'haver anat el doctor Rubió, que la literatura moderna tampoc no li interessava. Vull dir que era un camp absolutament verge. I en aquest sentit, les seves classes, que per cert, eren nombroses, això ho puc testificar, eren nombroses. I això que eren al migdia, que sortíem amb una gana, perquè eren a les dues o quarts de tres. Com ara. Sí, exacte. Però hi havia gent. I els que hi anàvem de bona voluntat ens parlava de coses que nosaltres no sabíem, ningú no sabia qui era Grau de Liost, excepte perquè hi havia una neboda que corria per allà. Però crec que aquest context és molt, molt important i que a més també justifica altres coses. Aquest context era el que era perquè hi havia la situació política que hi havia. No oblidem que tot això, al darrere hi havia una repressió de collons i una dictadura que ja eren els anys 60 i potser feia algun badall, però hi era. Això d'una banda, però que em sembla molt important perquè tot això comença molt, molt després i de fet són el Comas i el Moles els primers que comencen a introduir i a sistematitzar una mica. I fins aquest moment que apareix una sistematització, i això va en paral·lel amb els estudis universitaris catalans i les classes al Palau del Masses, etc., aquestes oposicions o aquests contrastos segurament no existien. Hi ha una altra cosa que a mi també m'interessa, perquè ho ha dit el Jordi Amat, el tema de la llengua. Jo crec que no, que Ferrater no fa servir una llengua molt diferent a la dels altres autors, que no era, pels joves això no era un xoc. La llengua és diferent si el compares amb Riba o si el compares amb Foix, que són dos autors que ell estima especialment. Però, per exemple, la llengua de Carner, sobretot del Carner del 57, no és una llengua complicada, potser s'ha de saber llegir com s'ha de saber llegir qualsevol, però la seva llengua no és diferent de la llengua de Manent o de la llengua de Teixidor o de la llengua de Garcés. El que és diferent és l'escriptura, però no la llengua. La llengua que es fa servir és més complicada, la llengua de Foix o la sintaxi de Riba. Per descomptat. No per això. El que passa és que el que ell explica, el que els poemes diuen, això sí que és una experiència diferent. I en aquest sentit és més modern. Sí, però jo crec que quan va esclatar la guerra jo tenia 14 anys i 2 mesos. De moment no va fer gaire efecte. El cap m'anava tot ple d'una altra cosa que ara encara jutjo més important. Vaig descobrir Le Fleur du Mal i això volia dir la poesia, certament, però hi ha una altra cosa que no sé com dir-ne i és la que compta. La revolta? No. Això, ningú que ho senti pot pensar que és Riba o que és Foix o que és... Vull dir que és una llengua que les paraules poden ser de vegades complicades perquè a més juga a fer servir paraules especialment complicades o tretes de context, però el to conversacional em sembla que sí que és nou, realment.
I respecte a la cosa aquesta que deies, que tens tota la raó, del moment històric, és evident que Antoni Comas era molt jove en aquell moment, el Moles no estava a la universitat, sí que el Castellet i Moles acabaven de treure l'antologia, però jo recordo que referit al moment exacte en què es feien les conferències aquestes entre el 65 i el 67, aquestes que tu hi vas anar, la Montserrat Prat, bibliotecària de Romàniques, un dia parlant m'explicava una de les grans coses que pensant-hi he vist és que en aquell moment a la universitat hi havia el model que tenia al cap Riquer, que és la vella escola positivista, tal, no sé què, i començaven a arribar, encara que no fos en forma de professorat directe, però sí que començaven a arribar les noves veus, això de l'antologia de Castellet i Moles, el realisme i tot això. I la sensació, deia la Montserrat Prat, que jo tenia era que Ferreter anava per la via del mig, ni els uns ni els altres, que s'escapava. Vull dir que suposo que, no ho sé, això com tu hi eres, jo no, però que la sensació que aquest home anava per lliure ja es devia tenir, i em sembla que la idea aquesta d'anar per lliure, i un anar per lliure que és un anar per lliure d'una responsabilitat rotunda, perquè per anar per lliure aquest bon home es va fotre una feinada. Quan parlava de Grau de Liost i de l'altre i de l'altre i de l'altre i de l'altre, és que els havia llegit, i els havia llegit a fons, i va estar molts anys dedicant-se a llegir això, i Uller i Vayreda i el que tu vulguis, i les proses de Ramon Reventós, vull dir que realment llegir-ho tot i fer-se un, ell, establir-se davant del món d'una determinada manera. Però al mateix temps, això, que l'Antoni Comas hauria estat encantat de la vida que ho convertís en una professió i es dediqués a ensenyar-ho, ell no ho va voler fer, em sembla que no li interessava per ell, però no li interessava com a modus vivendi. Riquer positivista, no. Bueno. Perquè aquesta visió hispànica del positivisme, ja. Només funciona aquí, eh? Bueno, però com que hi era, aquí. Sí. Vull dir que Enrique era aquí, no sí, era... Era aquí, però sí. Viatjava també. Ja, no, i tant, i tant. S'escrivia sí. Amb molta gent. I tant, i tant, i tant. Són les dues, hem dit que acabaríem a les dues. Si us sembla, bueno, no sé... ha estat el que em sembla... no només el que volíem que fos, sinó que amb escreix ha de passar moltes de les coses que havíem imaginat. Com a part del projecte us vull donar les gràcies a tots els que heu intervingut, els que heu intervingut abans, en el públic, per el munt de suggeriments que ens heu donat per la nostra feina, i espero que això hagi anat en les dues direccions i que també bona part del que hem dit sigui útil i sigui fèrtil en la posteritat per tots nosaltres. Vull dir que gràcies i bon profit.